Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. A mi em diuen Rafael Vicent Arnal i Torres, soc de Tavernes Blanques i vaig néixer l'11 de febrer de 1948. Soc un xiquet de la postguerra i la meva professió actual és pensionista. He tingut molts oficis, he treballat tota la vida, jo vinc d'una família treballadora i no sabria dir... Als 8 anys treballava, als 9 anys treballava, als 10 anys treballava, als 11 anys, als 12 anys. Entre a treballar, diguem-ne, reglat, quan entré en la indústria naval, quan complic els 14 anys, que entré en l'empresa nacional Elcano, en Manises. Fins a aquest moment havia anat amb mon pare en un camió. Després del Cano soc forner i pastisser, això durant 12-14 anys, i l'any entre el 73 i el 74 montem una impremta clandestina en Alboraia. Jo milito, participo en les converses per a la fundació del PSPB, i això canvia la meva vida. I passo de ser forner i pastisser, començo a treballar en impremta clandestina, Ventura, que era un home de molt de coneixement, ell deia que en aquells anys, això és difícil d'explicar ara, era molt important quan te detenien aguantar el xaparro de les hòsties les primeres 48 hores, el que pogueres, perquè així era la gent que tenia relació amb tu, sabia si tenia que escampar, si tenia que amagar i tal. I es buscava una cobertura legal perquè foren coherents si mos detenien, què estàvem fent, i era que estàvem fent un estudi de mercat, un treball de camp que se dia, per a un diari que anava així en català, que era El Avui, que a més és de deberes. Nosaltres l'any 74, Joan Barres, Joan Raga de Meliana, jo mateix, el meu germà, visitàvem els pobles, visitàvem pràcticament tots els punts de venda de quios d'este país, preguntant si hi ha un diari en català, si l'admitrien en el quiosc. I això, si ho podeu imaginar, l'any 74, n'hi havia allò que ens enviaven a fer la mà directament, n'hi havia allò que molt resentit, si se vende, pues, ningú problema. I n'hi havia allò que quasi que ens traien la pistola. Però fèrem un treball de camp i això condiciona la meva vida, perquè de treballar en la premsa clandestina passi a treballar també en la premsa legal, l'Avui apareix al final, i treballi uns 8 o 10 anys o 12 anys en l'Avui, en fi, és una història llarga i complicada. I després ja pues, muntarem llibreries, una vegada el partit el tenim l'any 74, muntem el partit, l'any 75 llancem una consigna als militants del partit que volguerem muntar una llibreria al seu poble, o la seva barriada, perquè això foren els primers locals de captació i per això comptaven no es que eren llibres del partit, sinó que cada un se la ventilava, simplement que ens facilitaren depòsits de llibres d'editorials catalanes i tal, hi havia una certa... I és un moment que se'n munten un munt de llibreries en tot el país, pues de 7:30 en Alacant, la Costera Iniciativa, el 9 d'octubre a Tavernes Blanques, que és la nostra, que després és l'Eixam, Garbell en Castelló, que la monta un rector que després estigui en l'executiva del PSOE. No, tinc un problema en els noms. Val, anem a fer un repàs així un poc més cronològic. Has comentat això de que tu de jove ja comences a treballar. Sí. Abans estaves comentant una anècdota, jo crec que molt divertida, no? Serien, suposo, els anys 50, gent tallant el que és la carretera per a... Ah, sí. No, va. Jo nasc en Tavernes Blanques. Això és que... anem a veure. Tavernes Blanques és un poble xicotet que
té al voltant de 1.800 habitants quan es talla la guerra, en el 36, i la població no se recupera fins l'any 57 o 58. És a dir, que la postguerra és terrible. Entre a 100 tavernes assassinen a 7 persones perquè treure una persona de casa és un assassinat. En guerra, quan s'acaba la guerra n'afusellen a 13. Quan s'acaba la guerra tanquen més de 100 taverners i taverneres passen per presons i camps de concentració. Això, l'impacte sobre una població de 1.800 habitants, doncs és brutal. Recordo que jo de xicotet, en el final dels anys 50, tinc 10 o 12 anys, que els diumenges de vesprada, jo vivia en el que és la carretera, ara és l'avinguda de les Corts Valencianes, del balcó del costat de ma casa, de casa m'abuela, al balcó de la fàbrica de l'oli, el balcó del tio Piano que diem, els diumenges de vesprada passaven una corda i se jugava a pilota en la carretera de Barcelona. Un poc més amunt de casa Carabassa, que era una tenda que hi havia així en el poble de Begut, seria una tenda, que era un ultramarinos i se almoçava o se dinava. Al forn d'Escoriguela, que estava a l'altra banda, a l'altra cantonada, se sentaven dos o tres persones en una caireta al mig de la carretera per si venia un cotxe, un camió o algo, i el paraven fins que caia el xoc. I quan caia el xoc, en una canya, alçaven la corda i deixaven passar a qui fora per baix de la corda i se reprenia la partida. Això és una partida de pilota que se jugava els diumenges de vespre a la carretera de Barcelona. Això ho contes ara i la gent al·lucina, la gent no s'ho creu. A principis dels anys 60, quan ve un poc ja el desenvolupament econòmic, en fi, la cosa ja varia, i ja se suspèn la partida perquè és impossible. I se posen a jugar en la mateixa partida, es jugaven el camí Carpesa, però això també dura poc. I ahir s'acaba, diguem-ne, la pilota de carrera en tavernes blanques. Sempre continuant la pilota de frontó. Així, tavernes és un poble que s'ha jugat molt la pilota. És una cosa també molt curiosa, perquè per allà és el poble del costat, no ha jugat una pilota. I en el Macerat tampoc tinc, per exemple, records ni molt repòs. Recordo que hi havia un vicari del Boralla, don Manuel, que era de Massamagrell, que l'home per les vespraes venia a tavernes a jugar la pilota perquè sabia que així totes les vespraes, així n'hi havia dos frontons, un professional, que era el Casal Xato, i un municipal, perquè així hi havia molta afició a la pilota. I venia don Manuel, s'arromangava les hotales i jugava a pilota i ho feia molt bé, ho feia molt bé. O sigui, la pilota de xicotet ha sigut una cosa important. Val, continuem en ixa València dels 60. Ixa València dels 60, això tu no ho coneixes directament, però en els ambients universitaris es crea una cosa que és el PSV, Partit Socialista sí. Valencià. No, sí. Sí que ho conec, ara parlem d'això, sí. Bé, sí, parlem d'això, va. Sí. Jo estic treballant en els anys 60, en l'any 63, crec recordar, en l'any 64, treballo en la indústria naval, al Cano de Manises. Això en la meva novel·la de la Solsida ho explica d'alguna manera, perquè jo aprofitava per estudiar. Jo tinc el batxiller elemental de puta casualitat. El meu germà no tenia ni això, perquè el meu germà serà a la mili quan jo tenia 12 anys, em va a la mili voluntari per anar sent al parc de bon repòs al costat de tavernes, i automàticament jo passe ajudant del camió amb mon pare. A ma casa feia falta el sol, nosaltres érem una casa de treballadors i feia falta. Això fa que deixi l'escola. Jo no puc deixar l'escola... Vale. I en aquell temps s'havia muntat en tavernes una acadèmia, l'Acadèmia Sant Vicente, que diuen, en l'antic local dels carristes, de tavernes que era un teatre. Ahir se munta una acadèmia i com jo no puc tindre, diguem-ne, una vida regular escolar, comença a anar a l'acadèmia i aquesta acadèmia fem batxillerat i s'examinàvem per lliure iniciativa. I pràcticament jo faig el batxiller elemental per aquestes circumstàncies, si no, no hauria tingut ni això. Quan la mestra de l'acadèmia li diu, crida a mon pare i a ma mare, es diu que jo aprofite per estudiar i que val, molt bé. I que pensa ella que podia ser un bon mestre. I era una carrereta que entonces se feia en 3 anys. Però anem a casa i mon pare m'explica que així quan mos van parint diuen, este per treballar, este per estudiar, este per treballar, este per estudiar, n'hi ha dos muntons. I que jo havia caigut dels muntons des de treballar, perquè nosaltres
diguem-ne que érem pobres, no? Nosaltres érem una família de treballadors, treballava amb mon pare, treballava amb ma mare, teníem un xicot de comerç familiar, però era, allò era la supervivència, vaja. I me digué que treballar per treballar, pots treballar del que vulguis, però, en fi. I jo me'n vaig a treballar al Cano, recordo que cobrava 125 pessetes a la setmana. Li donava a ma mare 20 duros, 100 pessetes, i jo me quedava 25. Per menys de peces. I no va ser mestre per aquestes putes 125 pessetes a la setmana que en ma casa feien falta. Sobretot d'una generació que se posàvem a treballar molt jovenets i entregàvem més diners en casa. Però era l'única manera de sobreviure. I això és el que fa que entre en el Cano. En el Cano comença a descobrir el que és el moviment obrer i en aquella època també per raons també increïbles, contacten el món valencianista del ratpenat. És a dir, anem a veure, és un tema un tant, és que mon pare era molt, en ma casa la car que nosaltres érem pobres com a rates, i la car que menjaven els colors que criaven, els conills que criaven i els pardalers que mon pare agarrava. Mon pare, nosaltres, era molt caçador, caçava l'enfilat, caçava en bisc, li agradava més l'enfilat, només matàvem els mascles, ni més una cultura del món dels pardalers. Jo menjava molts pardalers en aquesta vida. I després n'hi havia pardalers que els mascles que ens matava, se'n menjàvem o els que hi veia. I nosaltres anàvem a la plaça Redona, mon pare molts diumenges anava a la plaça Redona a canviar animalets o a buscar un peixarell per reclam o a buscar, i ell portava pal. I jo anava amb mon pare, jo tenia també molta afició a això dels pardalets, i anava amb mon pare a la plaça Redona. I un diumenge vaig a la plaça Redona amb mon pare i me va cridar l'atenció una paraeta, una taula, rodes, crec recordar, que hi havia tres persones que venien llibres en valencià. I va ser acollonant. Jo des de xiquet he sigut un gran lector. Això també és una cosa important. Jo soc fill d'un anarquista i mon pare en la vida, ell ha sigut un treballador tota la vida i tota la vida s'ha comprat el diari. I ell mos llegia el diari, però no llegia el que dia el diari, sinó que ell interpretava el que dia el diari i ho contava des de l'òptica anarquista. Jo recordo Dien Bien Phu, a la guerra de Vietnam, en ma casa mon pare explicant-nos això. Recordo la batalla d'Argèlia, la batalla d'Argel, tot això mon pare, en ma casa se feien reunions, venia gent i comentàvem l'actualitat mundial i tal. I sempre he sigut un gran lector. Totes les setmanes mon pare me comprava els TVOs. Que en tinc cinc col·leccions guardades i enquadernades, entre ells el capità d'Espanya de Gago, que ho escrivia des de la presó de Sant Miquel, eren companys, havien sigut alguns des de l'antiga traca, havien sigut companys de mon pare de la CNT. I era bé, i vaig a la plaça Redona. Un parèntesi, el que has dit de... El Gago no estigui en la traca, o sigui, te'n recordes d'alguna història d'aixes? O... No, mon pare mos contava que des de la traca els havien afusellat. Això jo també ho vaig descobrir després. Gago no estigui en la traca, no. Però ja estava en Sant Miquel i escrivia, perquè sempre he pensat, jo que també soc un poc contador d'històries, que era la seva manera de viatjar, i no un cas paradigmàtic, que és marxar a la Fuente Estefania, que és el gran venedor de... Cicolín Telladora, la gran vendedora de llibre de novel·la rosa, marxar a la Fuente Estefania és el gran vendedor de novel·la de vaqueros. De novel·les de vaqueros. N'escrivia tres a la setmana i està tancat, ell és anarquista i era enginyer de ponx o no sé, i havia estat en Estats Units abans de la guerra, i quan el tanquen després de la guerra, que estic un munt d'anys, ell des de la presó educa els fills i anava a la universitat. Escrivia tres novel·les a la setmana, en base a la Fuente Estefania, que era anarquista. I la lectura ha sigut l'única... La lectura i el cinema, malgrat el cinema que li feia en aquella època, doncs a la gent que no anàvem a la universitat han estat, d'alguna manera, la nostra font de cultura, un poc. I no sé per què ho estàvem comentant, això. La paleta de l'Obrat. Sí. Paret. Vaig a la plaça Redona amb mon pare, en dos gavietes, doncs no sé, havia anat paixarells o el que fos, l'home anava a canviar allí, jo en ell, i veig una paleta que estan venent llibres. I aquest dia me n'anir a casa en el cap com un tambor, i sota el braç portava El crim i càstig de Dostoyevsky, la versió de prova traduït per Andreu Nin.
perquè mon pare, que s'ha costat un moment, va veure que la traducció era del Nin i digué, era dels nostres, mon pare això ho tenia clar. I és la primera vegada que me compro un llibre català i és una novel·la enredadíssima, com és Crim i Càstig, en dos volums, de proa, editat, traduït d'Andreu Nin, i en el cap com un tambor. Això va ser el primer contacte meu en la... Crec recordar que en aquell carro estava Toni Moll, que era, bueno, després el vas conèixer molt millor, que era fill del conserge del Rapenat, Eliseu Climent, i Albert Tous, un nen de Massimiliano Tous, que tenia després una llibreria, que era el Drac en València. Són els tres que crec recordar que estaven allí venent llibres en català en la plaça Redona. Això seria l'any 64, 65, per ahir. Bé, me'n vaig a casa. I als 8 o 10 dies, o als 15 dies, jo era rock and rollero, i a València, bueno, nosaltres estàvem un nubilat en el disco model que feia Enrique Ginés, i seguíem, i així a València estava Los Milos, Los Pantalones Azules, anem en un grup de gent del rock and roll així en València, i començaven a fer matinals de grups d'estos en el Micalet o en el Princesa. I jo molts diumenges de matí, quan feia un matí en algun amic d'ací del poble, agarrem la bicicleta, se posàvem un xaló i corroig, bueno, coses de gent jove, i s'anàvem a les matinals estes del rock and roll a València. I recorde que va ser en el Princesa, que entri en una... anava per mi metí, bum, me clave allí dins, i resulta que més a ver rock and roll i que un tio en una guitarreta i se posa a cantar. Dic, hòstia, i era el Raimon, que ese dia, pues si me de ser rock and roll, tocava el Raimon. I és que allí un tio que cantava en valencià i va quedar un poc flipat. I estant allí a l'eixida, me s'acosta un xicot i me diu... No, és al revés. Això va ser de 7. Això és primer. Jo n'hi hagi matinal i primer vaig a este matinal del rock and roll a València, i de tota la gent que entraria allí, pues, jo devia cantar, i el meu amic és que anàrem, però era un xalo con rock, i a més de rock and roll, hi és un tio en una guitarra que canta en valencià. Se queden flipats, i s'acaba això i me'n vaig a casa. I a la setmana següent és quan vaig a la plaça Redona, amb mon pare. I mira si hauria d'haver impactat la nostra presència en aquell recital de Raimon, que Toni Moll me reconegué. I estic a la plaça d'una mirant això i em diu, tu no estaves el diumenge en el... I dic, hòstia, sí, i què t'hem paregut? Un tio que cantava en valencià i cada pipa, i ahir m'enrotlla en ell i me l'hi a casa al cap com un tambor i el Crim i Càstig baix del braç. I això és la seqüència correcta. Ells me convidaren, me vaig a casa i, bueno, i me diuen, nosaltres estem en el Rampenat i ahir fent cursos de València i tal, i els diumenges de vesprà fent ball. A mi me captaren pel ball. Fem ball en un picú i els diumenges de vesprà fem unes reunions allí i tal i qual. I comencé a anar a ballar el Rampenat, això a poc a poc. Després me vaig apuntar als cursos, bueno, me vaig integrar en el que eren les joventuts del Rampenat. I això és, diguem-ne, la meva entrada en el món valencianista. Això és en els anys 60. I diguem, ixa joventut de l'Horrat Pinar d'ixa època, no? Has comentat el nom de l'Eliseu, has comentat diverses persones. Sí. I jo diria que totes elles estarien vinculades a lo que seria el PSPB, no? No, anem a veure. Nosaltres comencen a l'Rapenar i els cursos i tal. I poc després, ja, el 68, seria el 63-68, sé que part de la gent que estava al Rapenat, no tota la gent de les joventuts, el Liceu i tal, fent una llavor política allí. I aquesta gent havia muntat el PSB. El que passa és que això, en fi, jo venia del moviment obrer, del Cano, i sempre vam veure el PSB com un partit de gent de la universitat i de senyorets. És a dir, això ha sigut una cosa... El PSB, una de les coses que... És un partit que pràcticament no és de l'àmbit universitari. No tenia res que veure el que aquesta gent parlava, el que aquesta gent feia, en el que jo veia en Manises, en la factoria. Era un altre món, perquè això era tot gent universitària, gent que tenia estudi i tal, i nosaltres érem pares del món del treball.
I mai ho vaig veure això com una... Mon pare havia sigut de la CNT, jo tenia molt clar la meva, el meu condicionament de classe. En ells coincidíem, això ho comences a veure-ho, en el tema de la qüestió nacional, que érem un poble oprimit, que parlar en valencià no era una cosa normal, que estudiar en valencià, vamos, ni somiar-ho, en fi. Però que, diguem-ne, jo conec el PSB, però mai tinc la... El veig com una altra cosa. No ho veig com un partit que puga ajudar al desenvolupament d'aquest país, a la que els treballadors, sinó que són els senyors dels pobles que també es dediquen un poc a la política i pràcticament al tema del valencià. En això sí que coincidíem, però en l'altre no teníem punts de concomitància. Estos estaven... N'hi havia una cosa que... En els anys següents, és que la gent per la nit s'anava... Anem a parlar en Fuster, no sé què, clar... Jo em balsava les del matí per anar a treballar. Jo no li mai per la nit a parlar a la casa de Fuster perquè jo treballava, és a dir, bueno, ho veiem com una cosa molt llunyana, molt fora. I aleshores, què n'hi ha en l'Orrat que t'atrega a tu que no tenia el PSB? Perquè en el Rapenat, a banda de la gent del PSB, n'hi ha una altra gent que tampoc està en el PSB. Els Rapenats estan en Mascodonyer, que estan vinculats al Partit Comunista, està Cerneguet, Domènec Cerneguet, està Vargas, està Eugeni Boscà, hi ha una sèrie de gent que són comunistes i no tenen res que veure, no, diguem-ne, la seva concomitància en les joventuts, dintre de les joventuts, en l'Elisabet, aquesta gent, és el valencianisme. Però aquesta gent jo me trobo, per exemple, molt més prop d'esta gent, de Sarneguet, de Boscà, de Vargas, de Xemacodina, d'esta gent que també opera dins del Rapenat. El Rapenat no és la universitat, el Rapenat n'hi ha de tot. Jo conec allí a Ballester, un pintor de Parets, no Ballester el Tonico. Conec a Martí Bodí, que és el meu professor de valencià i el que me corregeix la realitat, que és ebanista. N'hi ha una sèrie de gent del Rapenat que són treballadors com jo, que no tenen res que veure en el PSB, ni estan integrats allí, perquè d'alguna manera pensen també que estan veient això com una cosa de gent de universitària i de gent... I així va ser un poc el hàndicap de... I jo no m'integre en el Partit Comunista en aquell moment, ni el meu germà, que també ve amb mi al Rapenat, perquè mon pare deia que els comunistes no eren l'enemic, però que això ho menjaven a banda. El tema de la guerra, que és un tema en les cases dels anarquistes molt recurrent, no? Els comunistes, els xinos, que deia mon pare, els xinos, en el món anarquista, tots els comunistes són xinos. En les generacions noves van a tenir els xinos com els maoistes, no? Però els xinos són tots els comunistes són xinos. Això ve de possiblement del viatge de Pestanya a la URSS en l'any de neu, o en fi, ve de que les teories que venen de l'Orient, xinos, vale. N'hi ha una altra acepció que diuen en Madrid, però en fi. Quina és l'altra acepció? L'altra acepció és que en Madrid, en els anys 20, quan se funda el Partit Comunista d'Espanya, en Madrid, això Juan Gallego, un vell militant socialista, perquè en el món històric dels socialistes, els veterans socialistes, també quan parlen de si no estan parlant dels comunistes, no és només dels anarquistes. Els anarquistes i els comunistes, si llegiu clàssics Víctor Alba o Pestanya, quan parlen de si no estan parlant dels comunistes. Els si no no sé quan és menys són els comunistes. I Juan Gallego m'explicava que en Madrid també dient que lo de si no es venia perquè quan se monta el Partit Comunista, se funda el Partit Comunista, el primer local que tenen, el tenen al costat d'un bazar xino que era l'únic que hi havia en Madrid en aquell moment. I això seria d'on de los chinos. De d'on està el local del Partit Comunista? D'on de los chinos. I això és la versió que donaven en Madrid de per què els comunistes eren xinos. Possiblement l'altra versió és més... La versió de Pestanya, de que ell diu quan el seu famós informe, quan torna de la URSS, dient que aquelles teories que venen de l'Orient, això és un altre tipus de dictadura i tal i qual, i d'ahí se passa a xinos. D'Orient, de xinos, i bé, són dos etimologies que, en fi, que és igual. Això és un poc la versió. I ja t'he dit, ahir se monta, quan ho montem el PSPB, en el 1974, poc abans Cerneguer i aquesta gent han muntat el Partit Socialista Unificat del País Valencià. Ja havien muntat un partit a imatge semblança del SUC de Catalunya, perquè eren nacionalistes però eren comunistes. Ja t'he dit que
jo tinc molts amics comunistes, Carles Dolç és amic de tota la vida i tal, però no m'ha tentat mai el tema, i ser un poc per el tema de mon pare, no, que dir que els xinos eren una gent que m'enxava a banda. No eren l'enemic, tota la vida era col·laborat en totes les coses, però tenen un tic, una manera de treballar, un estigma. Això és un tema complicat d'explicar. La primera internacional se trenca, costa moltíssim crear la primera internacional. Se trenca perquè, a tall gros, perquè n'hi ha una disputa sobre el trípode que manté la idea revolucionària, la llibertat, la igualtat i la fraternitat, de la Revolució Francesa. Una cosa, tot el món està d'acord, és que tot a un no se pot dur, perquè els temes són molt, els processos són molt complicats. I d'alguna manera els comunistes diuen, els marxistes i els comunistes, que el principi més elemental és el de la igualtat. I els anarquistes diuen que no, que el principi més elemental és el de la llibertat. En llibertat sempre s'avança i se pot tirar endavant. I l'eix central ha de ser la llibertat. Mira la igualtat dels comunistes com ha quedat. Al final, mira, els antics comunistes són la nova màfia russa. I en fi, això és una cosa que jo sempre ho he pensat, no? En la Varsoviana, en l'himne per excel·lència dels anarquistes, diu que el do més preuat és la llibertat i cal defensar-la amb coratge i fe. Sí. I és un poc... la idea llibertària és una idea que enamora i arrasa. Una altra cosa que... lo complicat que és això, no? I ja te pots calfar el cap i llegir lo de l'anarquisme individualista i en l'anarquisme col·lectivista. Jo, la meva conclusió a aquestes altures de la vida, sempre m'he sentit molt identificat en l'anarquisme individualista, no sé si és una excusa o... perquè la societat que vivim és una merda, el món està fet una merda, però jo he fet el que he pogut per canviar-ho, és a dir, i d'alguna manera queda, no podem anar de pringaix tota la vida, hem sempre estat en primera línia, però no pots arribar al sacrifici. Jo al·lucine quan veus que en Espanya, l'actual estat espanyol, en aquest moment el programa més vist és la cadena més vista és Telecinco o Antena 3, el programa més vist és, jo que sé, Sálvame Naranja o Sálvame Banana o una, en fi, així n'hi ha 13-14 milions de persones embrutides, idiotitzades, segons el concepte helènic de l'idiota. I bueno, contra això no pots combatre, tu fas el que pots, i si no dona pa més, no dona pa més, però tu d'alguna manera no has contribuït a aquest efemer. I si això és l'anarquisme individualista, pues vaja, pues ahí estic, que vols que li faci. De la mateixa manera que no m'agrada anomenar-me anarquista, jo sóc llibertari. Seria pretensiós que declarar que sóc anarquista, perquè possiblement és una categoria que no he alcançat, estic en això. I igual algun dia arribes a ser un anarquista, no crec, no ho sé, perquè tinc els meus contradiccions petits burgeses. N'hi ha qui qualificava l'anarquisme individualista com una desviació, diguem-ne, exòtica de l'anarquisme, que amb la que se justificaven alguns petits burgesos. En fi, estem tots plens de contradiccions, jo assumint les meues. De la mateixa manera que, mira, a pesar de tot, jo sóc un home de formació marxista, perquè la meva militància en el PSPB, en fi, nosaltres fem cursos de marxisme, i pense que no està contradictori, és a dir, el marxisme és un mètode, l'anarquia no té mètode, i això, pues, sobretot en els temps de la clandestinitat s'aprecia. I diuen, no, que això no pot ser, bueno, pues jo m'ho apanyo, jo què vol que te diga. Però sí, inclús fins i tot admira coses del leninisme. Hi ha coses que sí que... com n'hi ha coses que abomine. Però, en fi, en la disputa de la mort de Lenin, de Trotsky i Stalin, estic en Trotsky, evidentment. L'altre és un dictador i és un sanguinari. I si tu vas analitzant, sempre trobes la persona en la qual t'identifiques o la línia en la que t'identifiques. I sempre he dit... de més jove això del nacionalisme apareixia, però no, jo no soc nacionalista, jo soc valencianista. I sempre he pensat que entenc que el valencianisme, el nacionalisme versus valencianisme,
com un posicionament ètic en la vida. Si ser valencià fos una cosa normal, no faria falta ser valencianista, però continues essent, no és una cosa normal. Així, el dial de la ràdio, el 90% va en castellà, la tele, el dial de la tele va en castellà, així va tot en castellà, és una cosa, estem en una batalla que no sé si això algun dia se n'eixirem d'ahir, però vaja, per això sou valencianista. I diguem que per este valencianisme formeu un sí. partit o una sèrie de grups que acabarien sent un partit. Sí. Pot ser una contradicció, no? Això és el que se diu l'esquerra autoritària, es diria, no? Per contraposició sí. al libertari, els marxistes seren autoritaris. Sí, és una vella disputa també en el món anarquista. No cal que t'expliqui. Pestanya, mon pare és trentista. Mon pare està en la CNT, mos han venut una imatge estereotipada del món anarquista, que és el de la bomba i la pistola, i això era una minoria minoritària, els seguidors de la línia blanquista, que diuen, de blanqui, de la violència, de que un grup reduït, ben organitzat, utilitzant la violència pot controlar. Vale. Mon pare era trentista. El trentisme és els acusaven de ser la versió possibilista de la CNT, estaven en contra de la violència, de la revolta per la revolta, i que diuen que això l'únic que conduïa era la repressió. Pestanya també ho veu això en el seu moment, inclús Peiró dubta més, Pestanya menys, i Pestanya munta el partit sindicalista, perquè diu que... Un partit anarquista que conec jo en la història de la humanitat. Sí, sí, perquè ell pensa que l'anarcosindicalisme s'ocupa dels temes laborals i sindicals, però que les societats es transformen des del poder polític. Aleshores, n'hi ha que crear un partit que siga de filiació anarquista per poder canviar les condicions i poder canviar la societat. I munta el partit sindicalista, que entra en el Front Popular i... vale. N'hi ha un intent, n'hi ha un altre intent també semblant, però mon pare també tenia molta simpatia, el que passa que era el POU. Andreu Nin ha sigut secretari general, havia sigut secretari general de la CNT. El POU és un partit molt minoritari que fa els seus mítings en cines. Llevat d'un míting que fa a València a la plaça de Bous, jo tinc fotos d'això, que fa l'única plaça de Bous que fa el POU és en València, en l'any 37. I... que per cert mon pare estigui en aquest mític. I són els dos, diguem-ne, en Estats Units diuen que el més aproximat als anarquistes són els trotskistes. Sabeu, Nin, el POM se l'acusa de trotskista, vale. Són els dos intents polítics, més aproximats polítics a lo que seria la translació del món anarquista. El que passa que en el cas de Nin ell ve barrejat del leninisme i això és el que el desvirtua. És un intent molt més pur el de Pestanya. Pestanya munta un partit per a des del poder, intentar transformar el poder des de la política sobre una base anarquista. Això tampoc és ben entès dins de la CNT i és un home reivindicat. Sí. Mon pare parlava, Pestanya, dels valents de les pistoles. I n'hi ha un moment, en els moments complicats, la gent de les pistoles, la gent, les línies més violentes són les que se fan en el control dels aparells. I clar, era gent preparada, tenien diners, tenien pistoles, i quan venien les maldades se la piraven. El cas de Durruti, Escaso, sobretot aquests, quan se passen mitja vida en l'exili. Perquè tenien formació, tenien mundologia, i tenien pistoles i tenien diners. I així la repressió se cebava en la gent més ignorant, que a banda gent que estava molt més lligada a aquells, perquè tenia dona, tenia quatre fills, no podia abandonar la família i acabaven a la presó. I això mon pare el cremava molt, els vells anarquistes es cremava molt el tema este de les revoltes este sense trellat, que això l'únic que feia, això estava alentat també per la dreta de l'època, alentava la repressió. I després de Casas Viejas i no sé què, i 30.000 presos, i no, allò era després de lo de Astúries, allò era una cosa de conduir la gent al matadero. I mon pare en això era molt contrari, mon pare i la majoria dels anarquistes. A d'ells es tiren de la CNT en el 32-33, es tiren.
así a València y a Cataluña y monten los trentistes. Después del manifest trentista, que es el enfrentamiento que tienen en la FAI, en el faístes, es de las postures de es que amparaven bien que a partir de grupos organizados y armados se podía cambiar la situación y tal. Els expulsen y monten els sindicats d'oposició. Al País Valencià i a Catalunya són més importants en aquell moment, en els anys eixos, els sindicats d'oposició que la CNT. La CNT se queda, al País Valencià i a Catalunya se queda en bragues. Els sindicats forts són els anomenats sindicats d'oposició. Després, en el 34, en el Congrés de Saragossa, se tornen a ajuntar després del bien i negre. Però, en fi, és una... I ara la història s'ha reproduït. D'alguna manera, la CGT encarna les idees trentistes, encara que molts de la CGT no ho admetixen, igual perquè no han analitzat bé la història, però s'han reproduït les històries, la divisió en CNT entre els anarcosindicalistes que no li fan la CGT, que participa en les eleccions sindicals i tal, i la gent que diu que són tan purs que no, ahí no n'hi ha que entrar, perquè en el món llibertari sempre ha hagut una facció de gent que són tan purs que el seu lloc ideal és la marginalitat. Això no ho entenc. És a dir, només se troben a gust en la marginalitat. Si tu estàs en una organització sindical o política, és per intentar canviar les coses. Això des de la marginalitat mai se podrà fer. I són històries... Sí, que el que passa és que me fas major cada dia, me cal fer més el cap, però que, en fi, jo vaig triar la meva opció i punt. Jo tinc bona relació tant en CNT com en CGT. Nosaltres som distribuïdors de llibres i distribuïm els llibres de la FAL i els de la Salvador Seguí. N'hi ha gent que diu que estem vinculats a CGT. No és que estem vinculats a CGT, el que passa és que funciona, en aquest aspecte funciona més organitzadament CGT que CNT i, en aquest moment. I no és per res, però és així, això és la realitat. Però nosaltres treballem en tot el món, sí. De la mateixa manera que col·laborem en el PSOE en aquella cosa que pensem que des de l'editorial que són positives, o en Esquerra Unida o en Podemos, i per suposat en Compromís. Tot el que sigui avançar, ahí estaré sempre. Parlem del PSPB, d'aquell PSPB que no és l'actual. Tornem marxa enrere. Sí. I... Més o menys tu quan entres en contacte amb el grup. Bueno, clar, tu provens del grup de l'Ordre Penal, que crec que també estava per Tàrrega, si no m'equivoco. Sí, Tàrrega, sí senyor, exacte. N'hi ha unes detencions l'any 68, l'any 69 sobretot, hi ha moltes detencions en València, quan caia Palomares, crec que del PC, vale. En l'Ordre Penal s'havia fundat comissions sobre les senyores de les eixides de Camacho de la presó. En els locals de l'Ordre Penal, en el Saló de Regines, pel més inri, se funda Comissions Obreres. I està Tàrrega, està... Vale. I el Govern Civil detecta aquestes històries de la mateixa manera que tenen detectat que dins de les subjuntes del Ordre Penal pues, hi ha un moviment polític que organitza plecs i que organitza xerrades i està intentant organitzar-se. Doncs hi ha una repressió forta en aquest moment de tot el que és el món valencianista en el Ordre Penal. Això coincideix en que jo me'n vaig a la mili de la gent que en aquest moment tenim 20-21 anys, Maroto, un company de la penal, anem a ser de gent, anem a la mili, i això ens ajuda un poc a escampar el poll i que passi tot això. Quan tornem, jo torno al 70-71, la gent que havien detès, hi ha gent que se n'ha anat del rap penal perquè no es tiraren, que se'n van al Miquelet. És el cas de, pues, de Jordà, el cas de Tàrrega, d'un munt de gent dels que estaven emboscats, tota aquesta gent. Però alguns encara es mantenen el rapenat, però fan menys vida que feien abans. Serregué també va pel rapenat i tal. I després d'això, l'any 71 està de president Segura de Lago, i ell ens reuneix i ens diu que bueno, el que ha passat ha passat, i que ell pensa que en un futur a Espanya, perquè aquest era un home de dreta i molt de missa, però jo estic convençut que era un demòcrata, un home que creia en la democràcia i en l'humanisme cristià, i venia de... I ell diu que ell mos explica d'alguna manera que vindrà algun dia la democràcia a l'estat espanyol
i que segurament aquest dia ells estaran, ells i la gent com ells estaran en un puesto i nosaltres estarem en un altre. Però que aquest moment no ha arribat i que en aquest moment, en aquests anys, el valencianisme és tan feble i tan, està tan marginat i tan, que no podem permetre's el luxe d'estar dividits entre nosaltres mateixos. I ells ens demana que continuem en el RAT, però que ens dediquem a fer cursos, a fer cançó, a fer poesia i a fer coses d'aixes, i ens demana que és un compromís de que no anem a fer reunions polítiques en el Rat Penat, no anem a fer impressions de maquinetes clandestines en el Rat Penat, és a dir, que les coses de la política les deixem al marge del Rat Penat. I fem una mena de pacte en ell de dir, vostès dediques a fer llengua, com han fet, com hem fet així sempre, a fer cançó, a fer teatre, a fer aquestes coses, a fer vida cultural, però no m'ho barregen en reunions polítiques perquè això s'ha acabat. Així, això no... Vale. I nosaltres, des de la secció d'alumnes i exalumnes, comencem a fer coses i pensem que en aquest, si en els anys 60 la cançó havia sigut una manera de fer agitació cultural, podia ser un altre el moment de fer cançó, fer teatre, i des de les subventures del Rat Penat, el que queda allí de les subventures del Rat Penat, la gent que no s'ha anat al Micalet, la gent que no ha tingut més problemes, pues montem, se posem a fer aquestes activitats. Jo, en aquestes activitats que se les repartim, una de les coses que decidim també és incardinar-nos, no només treballar dins del Rat Penat, com un perol que bulli, cada vegada som més valencians, però som els mateixos, sinó intentar, cada un del seu poble, introduir-se dins de les organitzacions, dels grups locals que facin alguna cosa de cultura per intentar valencianitzar-ho. I això és el que me fa a mi que l'any 71 pues m'apunta a la rondalla, si n'hi ha una rondalla en el poble que la du Leonard, i m'apunta a la rondalla per dependre a deixar la guitarra. I així na, i és gent jove, i així vaig parlant-los de que, del valencianisme, i vaig, en fi, s'anem introduint. I una vegada ja portem un temps en això, es dic a les de la rondalla que per què no fem un grup que a banda de la rondalla, a més de cantar Angelitos Negros, jo què sé, i lo típic, deixar... Lo típic, sí, Clavelito que deixes, que cantarem coses en valencià, en un grup diferent. I és, així és com l'Aix Carraixet. El document de Leonard, jo Leonard el coneixia, segurament de tota la vida, i treballava de banista al costat del nostre forn. Son pare era de la CNT, com mon pare, nosaltres el coneixem, qui eren cada un, a banda de ser una excel·lent persona. I ell diu que vale, sempre que no desfem la rondalla perquè és una, forma part de la seva vida de, també econòmica, ell és el mestre de la rondalla, però que montem un grup de cançó i que cantem en valencià. Vale. Això des del Rat Penat, nosaltres comencem a organitzar recitals i, en el mateix Rat Penat i en pobles. A través de la secció d'alumnes i els alumnes els oferim a molta gent d'aquest país si volen muntar un recital de folson, que en aquell moment, i des del Rat Penat coordinàvem Rafa Sena, el foto, era el que feia de manager d'això, coordinàvem pues, els sols de Sueca, Carraixet, les Bardells, n'hi havia, sí, Joan Bosch, que era un cantautor del Cabanyal, Manolo Miralles, que era un cantautor de Xàtiva, en aquell moment era l'equip València Folk, coordinem 5 o 6 grupets que se posem a organitzar recitals de cançó arreu del país. Això, a més, a alguns de nosaltres ens aprofita per anar fent contactes perquè nosaltres ja decidim en aquell moment, en el 72, començar a treballar per el PSB, l'antic Partit Socialista Valencià, havia desaparegut a finals dels anys 60, i nosaltres pensem que n'hi ha que muntar un partit socialista del País Valencià, però que no sigui només d'universitaris, sinó que sigui de gent de tot un partit transversal, que es diu ara. I li ho comentem al Liceu, que en una assemblea hem decidit aprofitar el nostre moviment cultural també per intentar muntar un partit socialista, però que no siga com el PSB, no, només de la universitat. Nosaltres venim de pobles, volem enganxar gent treballadora i tal i qual. I el Liceu ens diu que igual que nosaltres hi ha més gent interessada en muntar aquests tiberis. I diu, no munteu, al final tindrem 7 partits, perquè ja estava sent mania socialista per ell fent la mà i tal. I ell mos diu, n'hi ha un grup molt important, un grup que capçala l'aventura i Pere Benlloc i Mario García Bonafé,
Diu, entreu en contacte amb ells, i llavors facilita el contacte i veure si es poseu d'acord i no cal que monteu cada un partit. I això és el primer embrió del PSPB. Nosaltres anem al Rapenat i delegarem mi i Eliseu, jo no coneixia JJ, Aventura sí, alguna vegada perquè havia vingut al Rapenat, com Fuster, com Burguera, estos els coneixíem del Rat. I me concerta una entrevista i diu el que porta el tema de l'organització en els GARS, Club d'Acció i Reflexió Socialista d'Aventura, és JJ Pérez Benlloc, periodista tal. I jo te concerto una cita amb ells, parleu, li dieu qui sou, i tal, ell també, jo li he parlat, ell sap qui sou, i vosaltres ja sabeu qui són, la gent de confiança i tal, i mireu si podeu unificar-vos. I això és la primera reunió, diguem-ne, del paleolític del PSPB. I, una cita cegues que mos munta Eliseu, entre JJ Pérez Benlloc i jo, ell és el nom dels gars, jo del Rapenat, el primer contacte. I mos citem en el Bar Nodo, un bar que n'hi havia al carrer Borreana, al carrer Sorní, per ahí, un cantonera, sí. I ahí és on se trobem, i després pugem allí, molt prop d'allí, a Intergrup, que era una xarxa de publicitat, que això controlava Ventura i Pere Benlloc i tal i qual. I ahí teníem la primera reunió. I a partir d'allí comencem a coordinar-nos, i ja després, i això seria l'embrió del naixement del PSPB, que és, se fa a partir del grup d'Esgars, que és un partit, diguem-ne, amb un pes polític important, no som molta gent. Nosaltres érem més gent, però no totalment lligada. És a dir, nosaltres havíem fet un munt de contactes a través de la cançó en tot el país. I a partir d'ahir és com muntem el partit. L'any 73, l'any 72, muntem el Festival de Cançó Folk del País Valencià al pavelló de la Junta de l'Ajuntament de València en la Fira de Juliol de València. I ahir concentrem 3 o 4 mil persones, actuem pavessos, carreixer. Nosaltres, és un grup d'ells, l'Esbart... I l'equivalent de Folk, que és el tall. Exacte, l'equivalent de Folk, que és el tall. El govern civil se dona compte que allò que havia passat a finals dels 60 del Rapenat s'ha tornat a reproduir i que hi ha un grup de joves en el Rapenat que ja està en moment molta gent i que això és complicat. A partir d'aquest moment es meten en localitzat perquè tots els papers d'aquests festivals jo això ho firmava jo tot. Tinc els papers. I a Carreixer comencen a denegar-li l'any 73 les actuacions. I jo li dic a Leonard, dic, el problema de Carreixer, Leonard, sóc jo, perquè estic fitxat, perquè mentre vaig al meu nom i tal, i estic en el grup, això no anem a poder actuar i tal. En aquell moment havia captat a Pavessos, i el Pavessos era el grup d'una falla, anaven instrumentalment molt penjats, i jo havia parlat amb Montle, diverses vegades, perquè li vaig dir jo, nosaltres, quan no podíem actuar, ells actuaven molt, i Montle me digué, vos sabria mal que jo convidarem a Leonard i ja un guitarra que tenia molt bo, que era Pepín i tal, i tal, i no, en absolut, molt més. Si vols parlar amb ells, perquè jo me ho vaig a deixar, perquè el problema de Carreixer sóc jo, i mentre s'aparega el meu nom, no mos van a deixar actuar. I així és com Leonard i Pepín, diguem-ne els dos puntals instrumentistes de Carreixer, van a parlar a Pavessos. I en aquest moment, això és l'any 73, jo ja em dediqué bàsicament a la banda de treballar de forner i pastisser, que això me guanyava la vida, em dediqué als treballs del partit, muntant la impremta clandestina en Alboraia, companyia de Joan Barres, el que després va ser alcalde del PSOE, de Joan Raga, el de Meliana, en fi. Abans de passar a això, per recapitular en l'etapa musical, és que has dit moltes coses, però les has pinzellat només. Sí. I això és el moment, diguem, en què, entre cometes, Pavessos i Carreixer se junta, que és un període que dura un poc de temps, no? També és quan comencen a les filles de Lleó a aparèixer, que són qui duen Carreixer ara. Sí, Pavessos i Carreixer no és que se junten, sinó que músics de Carreixer se'n van en Pavessos. Sí, Carreixer, que en un principi érem sosseguit, en les últimes actuacions érem 20 o 20 i no sé quants, perquè això era una... tenim fotos d'això, n'hi havia partit polític que tenia menys components que Carreixer. Però no tot Carreixer estava involucrat en el PSPB. De la gent de Carreixer eren 4 o 5 persones que estaven involucrats en el PSPB. De fet, sobre això, parlant en Mari, en Vanessa, etc., diguem que, entre cometes, tu eres l'ideòleg de Carreixer en el sentit que donava una línia política. Sí, sí.
I n'hi ha una cosa que nosaltres respectarem molt, perquè a diferència de l'MC, la gent se dedicava entonces, a afiliar-se en jove, i tenia unes queudes brutals, i inclús el Partit Comunista arriba a llançar una consigna que dia que la càrcel és la universitat del poble. O sigui, no, no. Ventura, nosaltres estàvem molt bona mà, perquè nosaltres, quan se tenen 20 anys, com quan tenen 70 anys. Ventura dia que la presó era un desastre, la gent que ha passat per la presó i s'han tocat, la majoria, i que nosaltres en totes les activitats que fèiem, sempre que teníem detenció o teníem problemes, paràvem. Paràvem més cavalls, esperem que escampi un poc, a veure què passa, les conseqüències i tal. Mai tinguem a ningú tancat, nens, que no puguin entrar en una fiança i treure-lo fora o fer-lo circular. I Ventura dia, no m'apunteu xiquets, això era molt de Ventura, no m'apunteu xiquets al partit, que això, el que entra en un partit té que saber on se posa, en un partit clandestí. I diu, perquè quan no el detenen en un fren hòsties, si sap per què l'estan pegat, ho assumís bé, però si no sap massa bé per què l'estan unflant l'hòsties i se'n trastocats, és un matís important. És a dir, que tu pots assumir millor la tortura, si saps perquè has caigut i perquè estàs fent una feina contra el franquiment i tal, no perquè t'han dit que això durarà 4 dies i vindrà la llibertat i tal. Si no estàs mentalment ben preparat i la gent deixia molt trastocar. I això és el que d'alguna manera no feien una sèrie de partits, o RTs, PTs, apuntàvem xiquets, d'instituts, Ventura no volia que apuntàvem xiquets. El que entrava en un partit tenia que saber clandestins, tindre molt clar on estava i a què s'arriscava. De la mateixa manera que mai li demanarem a ningú que fer una cosa que no estigui disposat a fer. Que això és una cosa que en la nostra relació amb el Partit Comunista a mi sempre m'ha xocat. Estos manaven. N'hi ha que eixir i pintar, n'hi ha que eixir i penjar, n'hi ha que pancar, n'hi ha que eixir, no sé què. Escolta, així cada un té la implicació que vol. I el que vol eixir a penjar pancartes, eix, i el que no vol no eix. No per militar en el partit tu li pots donar ordres a ningú. Entens la qüestió? Era una cosa, sí, així ningú, no farem ninguna acció mai en el PSPB, que és que la feren, no la volien fer, no perquè li ho havia manat el partit, sinó perquè ho havia decidit ells que anàvem a fer això. Era una cosa important. En un moment que ja t'he dit que la gent la socarraven sense problema. I continuant en Carraixet, diguem, les lletres més polítiques, entre elles les parrandes, entenc que tenen el tutat personal. Sí, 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 les lletres de Carraixet les feia jo, pràcticament. Tinc per allà encara un casset, Leonard, fem de tot, feia cançons polítiques i cançons molt boniques. La Habanera de la Boralla és una preciositat. I Leonard feia una música i me la gravava en una cinta. Sempre, el treball sempre ha sigut igual. Mai hem fet la música sobre la lletra, sinó al revés. He fet una música i jo li feia una lletra. Llevat de quan hem adaptat una lletra clàssica o alguna cosa a la música. Però ell me passava en la cinta de uns apunts musicals, la coda, la no sé què, mira, això és així, sí, pal, i jo sobre això muntava les lletres. I a vegades adaptava a poemes, com el cas de la Mata de Xoc, o, en fi, sempre entraria tot i ho fèiem així, adaptant les lletres i les músiques, i, en fi, un treball molt... Estic molt content de moltes coses de les que fèrem, com, per exemple, les parrandes, una dansa de Biar, anàrem a actuar per allí, mos la cantaren, i se la memoritzàvem, ella era una figura. En aquest aspecte, o persones o peces alçades de peu com la manera d'Alboralla que sobre una xicoteta coda i grava la bandúrria, jo poso una lletra i després grava més bandúrria i això és un tema que se'l treballarem 2 o 3 mesos. Ell i jo se trobàvem molt, n'hi ha una història preciosa. A banda del grup, nosaltres hem sigut amics tota la vida. Jo recordo quan Leonard era boxejador, que això no, el poble no ho recorda ningú. Ell va ser boxejador perquè era un xic molt prim, molt alt, i guanyar tots els combats que feu, va boxejar a la plaça de Bous de València. S'ho deixà perquè començava a fer-li mal al cap i anar al metge i vostè de què treballa? Diu, jo de balista. Diu, home, d'això no...
Diu, però vostè polimenta? Diu, no, bla, bla, bla. I què més fa i tal? I diu, no vol ser xavor? Diu, pues mira, possiblement d'ahir te vinga. Així na que, si no vol que te passa pel cap, igual millor te deixes això de boxejar. I se ho deixa el tema de la boxa. Sempre hem treballat... Ah, sí, és un tema molt bonic. Ell venia moltes vegades a ma casa, o anava jo a sa casa, a tocar. Nosaltres tocàvem molt. O jo me n'anava al camp a Serra, jo m'he dedicat també molt a l'agricultura ecològica, i ell sabia, jo tinc una casa a la muntanya, i ell venia amb la dona en la moto o en això, i se duia la bandúrria, jo sempre allí tenia una guitarra i tenia instruments, i se posàvem a tocar. Podíem estar dues hores tocant sense parar. N'hi havia... Ell se posava a tocar, arrencava, jo el seguia amb la guitarra acompanyant-lo. I quan tocava més dos mano a mano, que no era una cosa de públic i tal, ell utilitzava un llaüt que feu son pare en la presó. El pare de Lleonard, quan s'acaba la guerra, el condenen i està tancat en la presó del Puig. I Lleonard sabia més on va com tenia la celda, perquè quan el poble arribava de ha hagut una saca en el Puig, se n'han endut a fusellar a 15, a mi, no sé què. Clar, la gent s'espantava, la gent que tenia presos ahí. I Lleonard contava que ella anava, s'acostava al Puig i li xiulava a son pare a baix i son pare li contestava. Llavors tornava a casa i li deia a sa mare, el pare no l'han tret, que jo li ha xiulat i m'ha contestat. Bueno, pues, en el temps que estigués son pare tancat en la presó del Puig, son pare també havia sigut ebanista, se feu un llaüt, que no era una meravella d'instrument, però era un llaüt. I això és el que tocàvem, el té ara, el té en casa, que el tenen. I Lleonard, aquest llaüt se l'estimava molt, no perquè era fora un instrument, sinó perquè era l'instrument que havia fet son pare en la presó. I quan s'ajuntaven, pues, ell traia el llaüt de son pare i tocàvem en aquest instrument. Sí. Era una mena d'homenatge, una història bonica. Sí. Era una mena... Va. Fer un instrument no és fer una caïda. No. Tornem al PSPB. Sí. I en parla de Ventura, en parla de JJ, tenim el vostre grup, que és el de l'Orrat, i també la gent que ja començava en el Micalet, també per així és un sí. Bo de l'Orrat, i tenim els Gars. Els Gars, el grup important de Fundació són els Gars, i com a grup, diguem-ne el grup intel·lectual, el grup ideològic, els Gars en un grup pràcticament de gent de formació i... Mentre que nosaltres comptàvem en una sèrie de gent per als pobles, que era de tot, treballadors, però era gent valencianista, a la qual, a partir d'ahir, tornem a visitar, dir, hem muntat un partit, si vols, però ja teníem una base, teníem, per exemple, tots els subscriptors del GORC, teníem un llistat, a més, els havíem tratat a molts, tu sabies a qui li ho podies dir i a qui no, perquè estem parlant d'una època que, i d'entrar en un partit clandestí, que no entrar, és que te podien denunciar. Érem molt cuidadosos en qui li oferíem entrar al partit i tal, i ho estudiàvem això molt. I això és la primera expansió del partit. El primer nucli de fora de València és el de Tavernes Blanques, perquè jo soc de Tavernes i així ja tenim un grup que venia de Carreixet, que érem 400 militants. El Tavernes Blanques, el Bolalla, el Màcera, Meliana, Pobla de Farnals, nosaltres, en el moment que es munta el partit, en dos o tres mesos ja tenim 8 o 10 col·lectius a l'Horta Nord. Sobre la data de fundació del PSPB també hi ha molta història, no? Perquè si se funda, se refunda, no sé sí. Què, hi ha una data sí. Que és simbòlica del 9 d'octubre. Sí, sí. Contem un poc com és. Sí, anem a veure. Ja t'he dit que en el 73 se posem al muntatge del partit i tal com havien quedat se posem a parlar en tots els grups que se dien de la família socialista que havien aparegut en el País Valencià després de la desbandada del Partit Socialista Valencià. El Partit Socialista Valencià possiblement arribarà a tindre 80 o 90 militants. Vale. Parlem en tots i dir-los anem a muntar un partit i parlem en tots els grups, des de gent que sé com l'Erma, Paco Churro, Ferran Barber i tal, que també eren trotskistes i al final entraren en el PSOE, a gent de Cristianos por el Socialismo, a la gent que estava en Manía, nosaltres convidem a tot el món i dic que anem a muntar el partit i que, vale. Això són converses que portem en tot el món des de mitjans del 73 fins al 74.
l'estiu del 74 ja han parlat de tot el món que tenien que parlar, les del Micalet, vale, ja han parlat de tot el món que tenien que parlar i volem donar una data de fundació del partit. I se'n matriculem a la Universitat Catalana d'Estiu, a Prada, a França, que és un fi, perquè això, aquestes coses se diuen complicades. I així un munt de gent d'ací de València, que aquest any se'n matriculem a la Universitat Catalana d'Estiu per a fer una assemblea i explicar que donarem, en tornar a València, això és en agost, en el mes d'octubre traurem la fulla de la declaració programàtica del partit i de fundació del partit. I també en Prada, per tancar el tema este, anem allí perquè ve Joan Garcés, que estava a París i havia estat en el Congrés de Suresnes, i havien quedat en ells, que ens explicaria com havia quedat lo de Suresnes, si n'hi havia alguna... Ens havíem parlat d'ací en el PSOE. El PSOE no volia saber res, estaven esperant que se morira Franco, perquè nosaltres sí que ho intentarem. Vicent Garcés torna, ve a... Fem una assemblea de valencians a la Universitat Catalana d'Estiu, 100 persones, doncs per exemple, un dels assistents també és Vicent Soler, l'actual conseller, que ell entonces estava en el PSAM, que també havien parlat en ells, i ens recomanava que, en fi, hi havia una discussió, i nosaltres diem que anem a fundar el partit, i hi ha gent que diu no, que n'hi havia que dir que no tenien que fer un altre partit, que s'ingressarem en el PSAM o que ingressarem en el PSOE, que tal. Nosaltres ahir expliquem que anem a fundar un partit socialista del País Valencià. També hem tingut la... He de dir que ha vingut Joan Garcés d'allí i ens explica que el Congrés del PSOE de Sorenes, perquè les coses estan ja movent-se de cara a l'interior. El PSOE és un partit que no té molta presència a l'interior i escassa o nula al País Valencià. Ell, d'alguna manera, a grosso modo, ens explica que en Sorenes han passat dues coses. Ho vaig explicar d'una manera un poc bèstia, però una bona i una no tan bona. I quina és la bona? Diu, la bona és que un grup de militars de l'interior, són un grup d'abogats bascos i andalusos, han agarrat la vella guàrdia del PSOE i l'han tirat per la finestra. I han dit que, vamos, que la gent en l'exili no tenia ni idea punyetera de lo que s'estava comentant ni lo que passava. I era, pues era el Felipe, el Guerra, el Mújica, tota aquesta gent. I quina és la part dolenta? D'alguna manera ens advertia que era una gent jove, molt trepa i que tenia una pinta de venedors de corbates que no se l'acabaven. De fet, en aquell congrés de Suresnes, crec que a Joan Garcés li ofereixen la Secretaria de Relacions Exteriors del PSOE, la nova executiva. Ell venia de ser, haver sigut secretari, assessor d'Agenda, assessor de Mediterrània. Ell és una personalitat en aquest moment en el món socialista. I estos no eren ningú, estos començaven així a... I ell no entra en aquella executiva perquè ell no acaba... Això és la meva sensació. Si parleu amb ell, potser vos en dono una altra. La meva sensació és que ell no va voler clar aquell grup que se feia en el control del PSOE i que volien obrir converses amb tots per veure què es passava, però que tot això encara estava verd. Primer se tenia que consolidar, entrar així i consolidar-se i tal. I això és el primer contacte, l'últim contacte que tenim, el primer i l'últim en aquell moment en el PSOE i en l'explicació de su negoci, que ells no van entrar en el PSPB ni nosaltres anem a entrar en el PSOE. I ja quan venim repartim la fulla de la declaració programàtica del partit i això és octubre de l'any 74. Sí. Val. I ara anem a fer una altra recapitulació. Ja hem parlat de Joan Garcés i de Vicent, diguem que és el grup més a l'esquerra del partit. Sí. I d'altra banda ja talleixi també el nom de Vicent Soler i més gent, que tinc entès que és allò que Fuster denomina alegres professors. Sí. I que és gent que s'afilia al partit, però una vegada ja mort Franco. Sí, anem a veure. De l'ús de vinculat a Garcés, el nostre contacte en ese mas Garcés ve a través de Vicent Maroto. Vicent Maroto és un company del Ratpenat, és un home d'una cultura vastíssima. Som amics i companys dels anys 60, se veiem totes les setmanes i jo parlem per telèfon. Això són lligams, la gent parla de l'amic, no sé què, els lligams de la clandestinitat també són fortíssims. Vicent Maroto ha estat una persona molt influent en la meva formació. Ell és catedràtic de fitotècnia 2, del Politécnic, normalment. Venia d'una família també a la dreta. Son pare va ser president de la Falla la Jordana, un munt d'anys, i ara crec que és cosí i és de les Maroto Borrego i tal. I Vicent és un home en el grup del Ratpenat,
que se fusiona en Esgars, diguem-ne que el nostre... Jo sóc un poc un home d'acció, un home de... Marotó és la reflexió, és l'ideòleg nostre, l'home que analitza, que... I ell, al seu temps, és un home que ens connecta en ser masgassers, perquè ell havia estat sobretot en Vicent, és company de carrera de Vicent, Garcés, en agrònoms, i el nostre contacte sempre, perquè en aquell moment Vicent està a Cuba. Primer, quan el col de Pinochet del 73, d'ahir va parar a Argentina i d'ahir va parar a Cuba. I el Joan crec que estava en París en aquell moment. El nostre contacte en ser masgassers és Vicent Maroto, perquè ells havien muntat un dels grups que molta gent s'integra al PSPB, és Nova Gent Mania, que és un dels partits i partiders que s'havien creat després de la desfeta del... que se vinculen al FRAP. No, és... Ahir en principi està el guia, crec. Sí, Nova Gent Mania és un grup que al final s'integra perquè s'integren al FRAP. Quan se munta el FRAP entren ahir i sobretot quan se fan les assemblees per si passem a la lluita armada o no, ahir se munta una de collons de mico. Que quan nosaltres anem a França a la reunió a dir que hem muntat el partit, ens han convidat a entrar en això de la lluita armada. Ventura s'enfada moltíssim. Ventura s'entera que havíem anat a un parell de reunions en el Micalet, en els que estàvem discutint si passàvem a la lluita armada o no, i digué que si s'enterava que tornàvem a una conversa d'aquestes, que dissolia el partit i mos denunciava i si feia falta la policia per ignorats i per gilipolles. Que dia, que hem vestit que s'han pegat en aquest país. Va no solucionar res, no s'havien pegat en una banda del món. I que això era una botxeria que no tenia trellat. A banda que mos dia que la meitat del FRAP, això estava minadíssim dels serveis d'informació franquistes i que això, de fet, ahir el que entrava caien quasi tots, o més pront hem estat caien. En fi, exacte, Maroto és el motos totes les converses i tot, Maroto, diguem-ne, del grup del rap penat, ell és l'home reflexiu que dona faltes i bones i que, sí. Bé, ja han muntat el partit i mor Franco, uns mesos abans de morir Franco, crec que és en octubre o així, així ja tot el món té clar de que el franquisme s'acaba i hi ha moltes curruixes i moltes carreres. La Segona Internacional se dona en compte de que el franquisme s'acaba i que no tenen una alternativa per a la nova Espanya que va vindre després de Franco. I és quan acceleren cagant lleig el tema del PSOE, perquè tindre una alternativa que puga... perquè, clar, l'únic que pensa que n'hi ha organitzat en l'interior és el Partit Comunista, Comissions Obreres i tal. I n'hi ha una sèrie de partits dispersos com els nostres, després està ETA i la gent d'Estirs i tal. I comença d'una manera febril això d'aventar al PSOE com siga. Dins del PSPB, nosaltres en aquest moment, abans de la mort de Franco, ja som al voltant de 400 militants i tenim estructura en tot el país. Possiblement després del Partit Comunista, segurament, som el primer partit en militància i en organització al País Valencià. El PSOE, tenim contactes amb ell, se crea una cosa que és la Conferència Socialista Ibèrica, que és un poc la relació del PSOE, entonces està el PSA d'Aragó, el PSA andalús, el MSC del Moviment Socialista de Catalunya, els gallecs, Eusko Socialista, que són els bascos. En esta període està el PSP de Tierno, han aparegut un montó de partits socialistes perifèrics que en un primer moment el PSOE té que anar a Europa, té que anar a Bonn i explicar als alemans que en realitat no són tan poquets. Ells així en l'interior estan un poc organitzats en Madrid, al País Basc i un poc en Andalusia. En la resta d'Espanya pràcticament no existeixen. A València són dos dotzenes que s'han mantès més possiblement per la maçoneria, una sèrie de Ruiz Mendoza, una sèrie de militants històrics, que per activitats no volen saber res, ens han parlat amb ells, parlem amb ells en el 70 i ells estan esperant que se muriga Franco. A més, s'assusten quan intentem parlar amb ells i que ells han donat el contacte i que no anem a buscar-los, que ells estan en una altra galàxia. Després ja parlem amb ells a través del grup este de l'ERMA, de Ferran Barber, de Paco Churro, de Manolo Lledó, els trotskistes que entren al PSOE, ahir sí que tenim una altra relació personal. Te ho dic tot això perquè estàveu en Bonn, o sigui... Sí, tenen canal a Alemanya i de cara a replegar pasta, diners, el famós tema Flick,
per expandir es diuen que es van ajudar el que faci falta. Inclús políticament, que ells estan parlant ja en els postfranquistes, en les forces de l'això, de que si té que haver alguna alternativa socialdemòcrata per evitar que els comunistes en un moment determinat puguen, i que va haver una certa mànega ampla de cara a tot això. Vale. En octubre del 75, poc abans de morir Franco, se crea una plataforma que és Socialistes Independents i no sé què, a València, que això Ventura parla en el seu testament polític, que després es qualifica de los alegres professors, això que és conte jo en el llibre. I una sèrie de gent que estudiats en Madrid, una cosa que es diu Reconstrucció Socialista, que és on estava Barrionuevo, crec que estava ahí, Barranco, vale. En total, a dures penes són dos dotzenes, que inicien unes converses per convergir en el... Estos són tots jefecillos, d'ahir no n'hi ha militar de base. Estos són tots gent de pes polític. I ells volen entrar en el PSPB, però no volen afiliar-se al PSPB, sinó que ells volen fer valer el seu posicionament de professors universitaris i que això va ser una entrada que va potenciar el partit. I que d'alguna manera, això ho penses en la perspectiva dels anys, ja és la manera de que té el PSOE d'introduir-se dins de la nostra estructura per al final conduir-la. I ahir hi ha un home crucial en tot això, que és Lluch. Els socialistes valencians independents són menys de dos dotzenes de militants de molt de nivell, però ahir hi ha dos personatges impressionants, que són Lluch i Joan Garcés, en dos postures polítiques diferents. Lluch, que és un home sempre... És un home del PSOE, és un home que té eixa missió d'ell, i Joan Garcés, que és un home al que acusen de criptocomunista i que ell vol dur el partit, que sigui un partit socialista, estigui a favor de la unitat popular en socialistes i comunistes. Inspirat en Inspirat, Xile, que és sí. d'on venia ell, entre Sí, cometes, perquè havia estat... exacte. Garcés és un home que té contactes en el govern argelí, en els líbios, en els jugoslaus, vale. I que, vale. I també se munta una cosa que diu la Conferència Socialista del Mediterrani, que són els països no alineats. Vale. Aquestes converses... Això és molt interessant, ho veurem més endavant perquè, bueno, quan hi hagi el trencament. Socialisme mediterrani, que és una cosa que a dia d'avui està hiperdenostada, perquè a nivell europeu el que va promocionar un poc fos el betinocràxi, que tots sabem com acabar. Però clar, en aquest socialisme europeu mediterrani que se mesclava molta cosa, està Argèlia, està el que era el front d'alliberament, Gaddafi, el Gaddafi, personatge, sí. Haití encara vivia, Sí, Tito, Tito. els egipcis havia mort Nasser, però el Sí, Sadat i en el encara Líbano era també n'hi havia socialista. algo, i en Tunísia, era una cosa... Ahí és veritablement important, eren els argelins, l'FLN, que nosaltres havíem tingut contacte amb ells en la clandestinitat, havíem fet alguna faena d'informació per a ells, perquè així operava l'OAS en aquell moment, encara opera, crec que encara fan coses raríssimes, descendents d'aquells en el tema de Alacant, sobretot, en el tema dels magrebís. I els que serien importants eren els jugoslaus, Tito i Gaddafi, que soltava pasta. Vale. Molt bé. Això són coses que hem anat coneguent en profunditat més endavant, però en aquell moment eren més declaracions de premsa, coses molt... I en octubre del 75 s'inicien unes converses en un grup que es diu Socialistes Valencians Independents i un grup del Micalet, des que els anys 60 també havien estat translat i se n'havien anat al Micalet, que tornaven. Era una manera de donar la píldora, perquè ells d'alguna manera volien entrar en el partit, però Com a quadres. No, com a quadres ja qualificats. I això Ventura parla, diu que això va ser una estafa, perquè això va ser dos dotzenes de professors universitaris i 400 o 500 militants que tenia el PSPB, que al cap d'uns mesos, per la seva capacitat de mobilitat i prestància personal i tal, eren els que controlaven el partit i se carregaren a Ventura. Això és un procés laminat. Bueno, però això comença en octubre del 75, però no se consolida hasta juny del 70 hasta juny del 76, és a dir, que ells no tenen el partit
hasta Chuny, i si procés de convergència, ells demanen refundar el partit entre el PSPB primigeni, per dir-ho d'alguna manera, i que són 400 o 500 militants, i ells que són dos dotzenes. I això forma part també d'una maniobra que s'ha fet a Catalunya, convergència, es crea la Convergència Socialista de Catalunya, la Convergència Socialista del País Valencià, la Convergència Socialista de Madrid, ahí està Barrio Nuevo, ahí està Rubalcaba, ahí n'hi ha una sèrie de... aquell que va ser ministre, que era de Xativa, i ells es van conèixer, que venien tots, havien estat tots en la FPS, la Federació de Partits Socialistes. Clar, se creen les convergències... El nom Convergència Socialista ja està ideat, el que hauria de ser la Convergència Socialista, el que havia de ser unificar tot el socialisme en un sol partit. Era una mena de unificació del socialisme que, en definitiva, molts pensaven que no, però estava, això estava propiciant el PSOE per encapçalar. Això per què aprofitar? Això ho lligues en el famós discurs d'Arias Navarro, que diu que anem cara a una reforma política donde cabran hasta les tendències socialitzantes, però que no cabran ni socialistes, ni comunistes, ni separatistes. És el famós discurs d'Arias Navarro. Tot el que estàvem parlant en el PSOE fins a aquest moment, que ells reconeixien que nosaltres, la gent del PSOE s'integraria en els partits o tal i qual, ens reuneixen a tots per dir-nos que això s'ha acabat. Que n'hi ha que reorganitzar el món socialista el més ràpidament possible i que no poden haver partits perifèrics, és a dir, això ha de ser el PSOE, que s'ha d'integrar tots en el PSOE, perquè si no no n'hi ha tracte, és a dir, que van haver ajuda econòmica, el tema, el famós tema Flick, van haver ajuda de la Solidaritat Internacional, i va haver una certa mànega ampla perquè ens reorganitzem per part de la política, de la Brigada Político-Social en Espanya. Bé? Molt bé. En aquest tema és quan m'enganxen a mi en Madrid, fan una reunió, això té diversos braços, i se forma una reunió, tinc ahí la documentació, en la llibreria Antonio Machado de Madrid, que l'organitza la Fundació Friedrich Ebert, la Fundació de la Socialdemocràcia Alemana, de lo que es diu la família socialista, libreros de la família socialista. Perquè els locals, diguem-ne, oficiosos dels partits socialistes eren les llibreries de militars socialistes. D'ací de València, crec que va ser ja la de Alacant, Basió, en nom del PSPB, va Fornés, Pep Fornés, que era de Cristianos por el Socialismo, que tenia una llibreria en Malilla, un retorn d'ací de València, la llibreria Garbell de Castelló, Ernest Navas, un periodista de Castelló que era retorn, va per Castelló, és a dir, Robafaves de Tarragona. Bueno, ahí són 40 o 50 llibreries on ens estan explicant això, que va haver una certa que tenim que internar-nos en el PSOE i va haver una certa manera ampla perquè li puguem posar i tal. Quan estem una o dos en la reunió, apareix la policia, ens fiquen a tocar la... Bueno, allò s'acaba en un minut. Després s'ha sabut, després van saber que és el dia que segresten a Oriol Urquijo, un banquero, i al general Gaveiras, crec, en Madrid. La policia estava nerviosíssims perquè aquest matí el tio alemà, aquell baixet, ja té un dia que li diuen, el tinc apuntat per ahir, era el de la... diu que aquesta reunió l'ha convocat l'ambaixada alemana i que ells no poden interrompir una reunió de l'ambaixada alemana perquè ja havia parlat en flaga, no? I el policia li diu que ni ambaixada alemana ni posa en vinagre, que això era una reunió il·legal i que de moment a dir no el poden... I ell aconseguís parlar en... Li costa molt de contactar en Fraga, que és ministre de l'Interior, crec que en aquell moment, no? L'any 76... Sí, crec que és Fraga el ministre de l'Interior, i dir-li el que ha passat, que han vingut i tal. Total, que a última hora de la vespre ens deixen anar a l'hotel, a tots, i a esperar instruccions. En aquesta puta reunió la policia em veiem pel carrer d'identitat i no me'l tornen. Ni a gent que li tornen, ni a mi no me'l tornen. A l'any de molt ens dirien que tornàvem a casa, que ja esperaríem, ja ens dirien què passava. Mai me tornen el carnet d'identitat i a l'aigua això me'n va fer un 1-9 i que me canviaran el número, bueno, un desastre. Una reunió que vaig, que havia convocat el PSOE i me trinquen. I bé, això se fa en tota Espanya, n'hi ha una sèrie que és el famós discurs de Daniel Navarro. Diu, ens estan adobant a tots per dir, sí, anem a fer, entrarem en el PSOE, però si no poden haver tendències socialistes, vol dir marxistes, ni comunistes ni separatistes.
Però què ha passat? Que nosaltres en aquest temps hem connectat a través d'ells en la conversació de l'Est d'Amèrica, en els catalans, en els gallecs, en els bascos, en els mallorquins i tal, i nosaltres en diem al seu poble, vés-te'n a fer la mà i queda tu en el pacte en l'àrea Navarra i la mare que ho ha parit, i nosaltres, com ja estem connectats, que ens han connectat ells. Nosaltres no havíem tingut aquesta capacitat. Clar, el seu és el que ens coneix a tots, però nosaltres no teníem contacte pues, en els catalans, sí, i un poc en Aragó, però en els gallegos no, i en els bascos tampoc, i en els andalusos tampoc, són ells. I és quan se munta la FPS, que intentem que sigui una estructura socialista al marge de la Segona Internacional. I això, i després contactem en Tirno. I això arriba fins a les primeres eleccions democràtiques. Estos entren, ja t'he dit, entraren en juny del 76, després de morir Franco. I se fa una refundació oficiosa del PSPB i tal, i ja estos estan a les executives. Poden des després, Ventura ja l'han defenestrat. Clar, així el que ocorre és que se crea esta federació de partits socialistes que per entendre'n serien el que a dia d'avui és PSM, Junta Aragonesista, el que en el seu moment fa el Partit Andalucista abans... El PSA. Etcètera, etcètera. És el socialista que Esteve Andrés. Que després acabaria en el PSOE. Que al final tots, al final del PSOE, la primera via, que tot això és una xua de lluc, la primera via és la integració directa, que els únics que treuen talla política són els catalans. L'única federació del PSOE que no s'integra... l'únic partit autonomista que no s'integra en el PSOE és el PSC, la Convergència Socialista de Catalunya. És al revés, és el PSOE de Trichiner el que entra dins del PSC, i el PSC se federa en el PSOE, però això són dos partits diferents en teoria, és el mateix, i això és la gran xua de lluc. És de més, entren tots uns darrere de l'altre, entren Vandrés, Mario Naindia, tots, el PSPB en dos trompes, el primer el grup d'Unitat Socialista de Tierno i Garcés, i després el PSPB de Cucó i Soler i estos, i tot, en fi, això és una faena, l'abraço de l'oso, d'absorció. Però l'abraço del PSOE del PSOE ve per la força de la Segona Internacional. Clar. I això vol dir que quan se vol fer una federació de partits socialistes al marge de la Segona Internacional has d'anar a morir a los no alineados. Exacte. Ahí n'hi ha una disputa històrica famosa, algun dia parlarem d'això, i és que una setmana abans del trencament del PSPB, nosaltres ja vam firmat l'acord en... Garcés, nosaltres teníem una equivocació, sí, el que sabia de política era Joan Garcés, nosaltres sabíem pegar cartells i sabíem fer pamflets i sabíem fer manifestacions de vot, però de política, d'eleccions, ni puta idea, érem uns pardillos del copo. I se pensaven que érem el mal del món, nosaltres pensàvem que anàvem a arrasar i que el PSOE no existia i no... I Garcés diia que s'equivocàvem, que vindria la democràcia, vindria les eleccions i la gent tornaria a votar els partits històrics. I nosaltres teníem que intentar salvar els mobles i des d'allí intentar forçar el PSOE. I Garcés ens explica en el famós congrés d'Alacant que no tenim l'ajuda. Nosaltres estàvem denunciant entonces l'ajuda internacional al PSOE. Això és la pressa o voràs a les hemeroteques. Que nosaltres no anàvem a tindre l'ajuda que tenia el PSOE per les eleccions, però que anàvem a tindre una ajuda digna per a poder fer cara a tot el tema ese. I és el famós taló de 30 milions de pessetes que hi tira el Consell d'Alacant amb la taula. I Cucó, o Lluc, o estos al centre, Cucó cregués, i diu que pregunta d'on venen aquests diners, que no podem acceptar diners si no se diu la procedència. I Garcés diu que no se pot dir la procedència perquè totes les coses que se parlen en el... Bueno, més o menys com seré aixina, totes les coses que se parlen en l'executiva del PSPB, quan s'acaba l'executiva n'hi ha gent allà, n'hi ha taula, que agarra el telèfon i li ho explica a guerra. Entonces, si estàvem nosaltres denunciant l'ajuda internacional del PSOE, que no tenia color en la nostra, en els 20, 25 o 30 milions, un taló que tira damunt la taula, que no s'accepta. Era només pel País Valencià, això està entenent? Pel País Valencià, sí, sí, per tindre fer una campanya més que digna si anàvem junts en el PSP, clar. I ell diu això, que no se pot dir la procedència perquè allí en la taula aquella hi ha gent que quan s'acaba la reunió agarra el telèfon i crida guerra i li ho explica. I ahir això és el primer pas ja del trencament. I els diners venien dels no alineats?
Eixos país de venir no n'hi ha, pues, dels libios o dels... Això, aquestes coses tampoc se pregunten massa. Però vaja, si no és de Tito, és de... No, és de Tito, no tenia molta... Això seria dels Gaddafis i de, jo què sé. Ben Bella, uno d'estos, no? No, Ben Bella no. Ben Bella estava tancat, entonces. Ben Bella de Bombedier, no ho sé. De la tercera... De la conferència socialista del Mediterrani. Sí. Val, aleshores, hem avançat un poc en el temps, però després tornarem arrere... Estan les dues opcions, la de fer la, diguem, el gran acord dels partits socialistes al marge del PSOE, que en este cas concret seria juntar-se també amb el PSP, o bàsicament amb el PSP, que és també qui tenia més visibilitat, o la proposta de Cucó i Soler i... Sí, de anar en bloc. Que ja estava en Girona a paixir de sí, diputat. Sí, així no ho havia dit. Que és lo del bloc per l'autonomia sí. I el socialisme. Això per dir-ho, perquè veig com ens manipulen... en aquell moment ells no podien plantejar anar en el PSOE perquè havien perdut el, ho havien perdut tot. Ells a nosaltres ens acusaven als germans Garcés i a nosaltres de criptocomunistes i nosaltres a ells es diem que el que volien era anar en el PSOE. Clar, això fem un congrés en aquell moment i es correm magos res. Entonces, això diu que era un tio molt intel·ligent, era conduir el partit a un aixucat pa després, a partir de la desfeta, no n'hi havia... Si no podem dur-los a on volem, doncs dur-los a un carrer sense sortida. I això és la por, perquè ells, que els militars de base del PSP no sabien, bé, però que Lluc i estos sí que sabien que això no anava a cap de puesto, perquè ells ja feien encastes, ja sabien com anava, ells ja sabien que el PSOE anava a pegar una petarda i els demés no anàvem... Sí, sí... si no s'haurà trencat el partit, nosaltres pues, possiblement haurem tret de 3 o 4 diputats al País Valencià. Nosaltres ne traurem uno per València i un senador per Alacant. Però si el partit no s'haurà trencat, pues, podria haver eixit un altre diputat per Alacant i podria haver eixit un altre diputat per València. Haurem anat, sense, abans de trencar-se el partit, en una certa xuta, això haurà sigut una altra cosa. Però, en fi, Lluc no li diu a ningú que ja va en la llista electoral, això un dia parlant de Soler no ho sabia. Soler s'entera que Lluc va a les llistes del PSC per Girona perquè ho veuen al diari. I això se queden flipats, és a dir, que els han dut a una... Partit Carlí, si ara ho analitzes en perspectiva política, dius, el Partit Carlí, el PSPB i el MC. Pues, això en aquell moment aquest podien pensar que anaven a menjar-se el món, però és que sabien d'això com funcionava, sabien que això no tenia eixida. No és que va ser una... En fi, i això és el que passa. Duen el partit a un aixucat. Després, nosaltres, jo estic en els Garcés, en el que creiem Unitat Socialista, com el partit se trenca, Joan Garcés no va a la llista, i va, en aquest moment, en vez de ser un dels importants, és el PSP de Tierno. Vale. I va Sánchez Ayuso de cap llista permanència, que és el que és de diputat. Després d'aquesta desfeta electoral, per ells, perquè nosaltres traguem un diputat i un senador. Però el mateix Joan Garcés ens explica, fem un conèixer animado, que no podem mantindre aquestes estructures així, perquè això fa el xoc a la dreta. Les masses han triat i han dit que el Partit Socialista que té que anar endavant és el PSOE. L'única que ens queda és fer un congrés i decidir. I anem al famós congrés de Benimodo, on n'hi ha dues alternatives, o se n'anem en el PSOE o se n'anem en el Partit Comunista, però que no podem mantindre un altre partidet fent la mà. I se n'anem al PSOE, s'aproven a ser en el PSOE per 9 vots de diferència. Això ho sabies, en el Congrés de Benimodo. Havien cobrat la pasta del diputat i el senador, no tenien deutes, nosaltres entrem en el PSOE sense cap de deutes, és a dir, fem el Congrés de Benimodo, fem una paella i se separem. I entrem en el PSOE, l'única condició que sí que recorde és que entrem tots com a militars de base, cap problema, no negociem a càrrec, el PSOE no admetís cap negociació, tots al PSOE de militars de base. I l'únic que no pot entrar, que ho ha de, això ho ha de dir, m'ha dit Joan Garcés, podem entrar tots menys Joan Garcés en el PSOE. I això per què? Això perquè ells no el podien, ells li tenien respecte, perquè ell és un home que continua tenint relacions amb Fidel, home, quan Felipe és president del govern, té que anar a Cuba i Fidel Quinta Garcés li pregunta si vol que el recibisca, si el recogem, a veure quin tracte, en fi. És
Ell estava en París, doncs ell ens diu que no, no, que tots, que si ell vol entrar, ell entrarà per París o per Madrid, que ella, que no se preocupen d'això, que no són, ella haurà entrat igual, és un home que no li poden negar, diguem-ne, l'entrar, això haurà sigut un escàndalo. Ell no demana l'entrar al PSOE, però diu, no, no, vosaltres ahir al PSOE, que l'únic que arriba és un això de que podem entrar, i entrem tots, de militars de base, als 3 o 4 mesos, tots els nostres quadres, ja, perquè el PSOE pràcticament no existia, molt de més congressos comarcals, i estem tots en Carmele. Després entra el PSPB, mesos després, en un procés costós, perquè fan un congrés i la gent vota que no volen anar al PSOE. I entonces estos diuen, ells per la campanya electoral havien tret un préstec de 20 o 30 milions de pessetes, i aleshores, quan perden el congrés, de que la gent no vol continuar i no vol anar al PSOE, diu, pues vale, pues que vull continuar, que se passa al carrer de, a nivell personal de els que hem firmat se retirem i entreu vosaltres a pagar personalment el deute electoral. O sigui que Lluc, això sí que ho fa bé, negocien el PSOE, que entra el PSPB, entren en l'executiva de país, en les executives comarcals, en negocien tots els càrrecs, i que el PSOE se fa càrrec del deute del PSPB. Una negoció, jo crec que això era un home molt escrupulós. Ells entren ahir a lo grande. I bé, jo poc després ja me la va aspirar, no tenia... el Congrés de Benicàssim, el 28 Congrés del PSOE, que és quan tindran els trotskistes, jo vaig a parar al Comitè de Conflictes. És la renúncia al marxisme i a l'esquerra. Això ja és un... ideològicament és un partit de Xitxa i Llimonà. I el Congrés de Benicàssim se renuncia a la qüestió nacional del País Valencià i la Valencià. Ja no tenia res que bé. Adiós i buenas. Val, tornem al PSPB, i això del moment del trencament. Joan Romero, quan ve al sí. programa tampoc ens ho compta, Joan sí. Romero fa una espècie d'intent d'unificar de tercera via. És que n'hi ha una tercera via. Quan el partit se trenca... Joan Romero sí que és un militant nostre, però després se'n van en els altres. Ell intenta la tercera via en Joan Olmos, el de Massa Magrell, el d'enginyer d'esports, el de... Saps qui és Joan Olmos? Vale. Ells... és una gent que intenta una tercera via. Joan Romero és un militant del PSPB original, no de l'entrar en l'Alegre Professor, una altra cosa que després s'alinea en ells perquè està a la universitat. Però ell entra molt jovenet en el PSPB i recorda una reunió perquè la gent pregunta i qui era el president, qui era el secretari? No n'hi havia càrrecs en la clandestinitat, n'hi havia responsabilitats. I Ventura... JJ convocaven la gent que tenia que convocar per parlar el que n'hi havia que parlar. No n'hi havia un secretari de propaganda, que això la gent no aguantés, no n'hi havia un responsable. Era gent que tenia responsabilitats. Això, diguem-ne que el pes de l'organització la portava Ventura i JJ. JJ seria algo paregut a un secretari d'organització i Ventura algo paregut a un secretari general i a un president. I després cada un s'ocupaven de les coses que tenien que fer, però que no n'hi havia càrrecs orgànics en el partit. Te dic perquè un dia Ventura ens explica en una reunió del partit, diu que n'hi ha una sèrie de gent de la universitat que vol entrar en el partit. Vale? I diu, lo que passa que la majoria, estos parlen en castellà, teniu algun problema? I serà Romero. I el problema ningú, mai havia, no havia, així no hi havia militar que parlen en castellà. Sí. I Romero és un home que xamugava el valencià allà, el xamugava, ella al mes ja xamugava com un home, és a dir que... Sí. I hi ha una cosa molt curiosa, i és que en un moment determinat, bueno, després de la segona assemblea nosaltres tenim problemes perquè se donen compte que estem infiltrats de la policia. És una història que també sé que podia estar usant con tantes coses. Vam fer la segona assemblea en un local de la plaça del Negrito de la Iglesia. Entonces no hi havia telèfons, mòbils ni res d'això. I quan fem coses d'aquestes enormes, xutaven almenys 60 o 70 persones, una assemblea de quadres. I quan així m'havien quedat, per 20 minuts després, fer una manifestació de vot en el mercat de Mossèn Sorell. I llavors se disperseu i són les 2, són les 7 de l'esplà, a les 8 en punt, o a les 8 menys 20, o a les 10, en aquest punt. I així em votaven, traiem la bandera, pegàvem 4 quinze i desapareixíem. Vale. Disperseu-se i tal. Jo me'n vaig i me n'eix al pont, ahir davant de l'escola d'idioma, me n'eix al pont per no estar sentat en un lloc esperant. I a la que ara vaig a caminar perquè dins, perquè m'ho censuré per Barrio Carmen, me sent les sirenes de la policia, d'allà de Bona Riu, de la Casa de la Caritat, i se clavaren per ahí, bueno.
I diu, hòstia, això ve per vosaltres. Vol dir que gent de la que estava en l'assemblea aquella, quan isqué, agarra el telèfon i digué, s'ha acabat l'assemblea, l'ha fet dintre el puesto i ara hem quedat per fer una manifestació de vot en el mercat de Mossos. I m'ho estava esperant i, vale, jo no pugui arribar. I allò s'acaba, vale, molt bé. Llavors ens hem compte que estem infiltrats. Som 400-500 militats, la policia ja està dins del... I ahir frenarem un poc els cavalls. I nosaltres, la parella de premsa i propaganda, se sentia molt acosats. Vas tindre registre de la Guàrdia Civil i tal, i ens estaven dient, sabem qui sou i el que esteu fent, però ells ja tenien molts dubtes de l'evolució que estava prenent la vida i vaja, que diguem-ne que no s'ha carnissaven nosaltres, sinó simplement mos... Vale. I nosaltres el que fem és que dins del partit se clandestinissem. La gent que estem en la parella de propaganda diu, mira, no podem anar per ahir i a partir d'ara nosaltres ja muntarem un pis secret nostre de la gent de premsa i propaganda. I vosaltres mos dieu, d'este d'això ne volem 2.000. Vosaltres mos direu, pues vale, mos heu de donar 1.000 pesetes per comprar paper i tal, igual, i ja vos direm quan ho tinguem imprès, on mos heu de limitar. Nosaltres fem una estructura clandestina dins del partit. Que per cert, allí vivia Amadeu Foregat, que s'ha donat de seguida de que el que estava fent en el pis i s'acollona. Ara crec que viu Piera. Era una finqueta que hi havia allà. Vale, allà tenim un pis que... T'ho dia tot això perquè se donen compte que estem infiltrats i que n'hi ha que anar a espatlla en les coses que se fan en el moment del trencament. I t'ho dic perquè quan se fa el trencament estos denuncien que nosaltres ens han mandut la documentació interna del partit. No sabia, és que no sabia que ja feia mesos que no estava en el pis del partit perquè pensàvem el pis que teníem darrere de la Maedeu, en el carrer del Mirall, pues era un pis que la policia també tenia controlat i si un dia entraven allí, nosaltres la documentació més sensible ja la van traure i la teníem en un pis, nosaltres teníem diversos pisos clandestins a València. Però no és que l'havien furtat perquè s'havia entregat el partit, sinó que molt abans ja l'havien llevat. Que això també és una història molt curiosa. El pis del carrer del Mirall, quan el lloguem, ahí muntem una cosa que se diu el Centre d'Estudis Econòmics i Socials, que era una espècie d'associació d'estudis, era la cobertura, per si... Vale, això no, aprofitava per ben poc, aparentment... vale. I aquest pis, quan el lloguem, s'entenem que era d'un antic aviador de la República. Ho sabies això? Te ho heu contat algú? I costa, pobre home este, que havia estat tancat per la garreta tal i qual. I diem, mire, vosaltres en realitat som un partit clandestí, li ho diem perquè si té algun inconvenient, pues busquem un altre pis perquè sí, perquè allà. Li ho diem per respecte, perquè sàpiga qui som. A banda del Centre d'Estudis Econòmics i Socials, en realitat som un grup clandestí que té un PSPB i tal i qual. A mi me la bufa i m'alegre molt de veritat. A mi, després de lo que m'han fotut, després de lo que m'ha passat i tal, a mi, jo no sé res, a mi m'és igual que sigueu un partit clandestí, que jo sou un grup de paracaidistes. A mi me la bufa, però l'home estava... Però potser ho diguem, perquè te dones compte dels detalls. Això era una cosa de dir-li, mire, nosaltres, a veure si després el relacionen en un fren hòsties i no tenim puta idea. I li ho diguem. De les coses del partit, puf, te podia contar un millor. Això anava així. I de Romero, el moment en què sí. Estava en tercera via, l'objectiu era... Era intentar unificar el partit, però això ja estava trencat. Ahir Lluc ja estava en el tema del PSOE i Garcés en tal, el germà Garcés en el tema de no estar dins de la Segona Internacional i poder ser un partit que un dia pactaran els comunistes i tal. Si això s'ha arribat a estar, acusen el PSOE de pactar con los comunistas i con los no sé què, això era una cosa... Sí. I Romero, tenia el que se van clandestinitzar dins de l'organització, perquè nosaltres demanàvem el que ens feia falta, nosaltres, i en un moment determinat demanem algun voluntari més pa que ens ajudi. I llavors ells ens tenien que proposar, nosaltres l'acceptàvem o no, l'equip que, diguem un equip molt compromès des del partit. I nosaltres demanem algun voluntari perquè ens ajudi, tal, i un dels que es presenta voluntari Romero, que l'acceptaren. I li posaren de nom Estrelinco. Per què això? Sí. Tu has vist Doctor Zhivago, la pel·lícula? No l'has vist? Doctor Zhivago, sí. Sí, vale. Pues el trotskista, el del tren, és Estrelinco, el que està casat en Larissa. I si tu el mires, li sembla a Romero.
No sé com li diuen a l'actor anglès, sí, sí. Te recordes si és del tren blindat, que el de Tena Sivago i tal, li diu, en Rússia ja no n'hi ha vida privada i tal, i això és Estrelinko. I nosaltres, com Romero li semblava físicament, pues, tots teníem nom, Vicent Garcés era Tragamirindas o Sandokan, és a dir que sí, Eliseu era el Santa Santorum, Joan Garcés era el Bruixot, jo era Pataca o el Poeta Negro, és a dir, si un dia entrava la policia i en el pis i agarrava, ja ha passat Pataca o ja ha deixat un això per tragar mirindes, o, en fi, i entonces Joan Romero era Estrelinko, JJ era el Pollastret, tots teníem un nom de guerra que se dia per evitar aquestes coses. Hem parlat de la Federació de Partits Socialistes a nivell espanyol, però dins del que era el PSPB també n'hi havia un tema que se va arribar a treballar, però també un poquet abstracte, que és la relació primera amb els catalans i els majorquins d'observadors. La Conferència Socialista dels Països Catalans. En Ixena, en Països Catalans. Sí, sí, sí. Sí. Si veus la documentació, te la puc ensenyar. Si la vols gravar algun dia, perquè ara estic treballant amb molt d'això. Això ho creiem nosaltres. I n'hi ha una cosa curiosíssima que ho conté jo així en els exvalencians. És que a última hora els catalans no venien. A última hora quedàvem els mallorquins i nosaltres, catalans, en les últimes convocatòries no venien. Perquè ja ho veien això una cosa... Sí, sí. Però això és un tanto que se peguem. Nosaltres creiem la Coordinadora Socialista dels Països Catalans. Se crea, diguem, perquè ja se veu que per les qüestions nacionals de València i de Mallorca, sí, etcètera, sí, interessa a nivell afectiu o cultural, per dir-ho d'alguna manera, sí, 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 juntar-se amb Catalunya. Sí, i una cosa molt curiosa. Això també propicia l'apropament entre el PSM de Menorca i el de Mallorca, que tampoc tenen la... Això són dos mots diferents. És una cosa que li crea molta curiositat. Tinc un amic mallorquí, advocat, professor d'institut, que jo anava a Menorca des de la part nord de Mallorca, a la Cúdia, el port on està, de Sa Paula, prop de Sa Paula, ahir és el ferri que va a Menorca, que va tots els dies. I ell és de Sa Paula i estàvem montant a Mallorca la meva dona i tal, i demà que aneu a fer? Estem en diversos dies. Demà volem anar a Menorca. Diu, pues mira, me n'anirem vosaltres perquè me dóna vergonya que... No haver anat mai a Menorca. I anarem de matí i tornarem per la vespre. És un mal que mai torna. I dic, per lo menos, però diré jo que a aquest nivell també el PSM de Menorca no tenia res que veure. No era un partit socialista dels Illes Balears. Estava el PSM de Mallorca i el de Menorca. I en la Conferència Socialista dels Països Catalans, ahí estaven tots. Perquè els de Eivissa sí que tenien més contacte en els d'Alacant i en els de Dènia i en aquesta gent. Però també el de les Pitiuses, també hi havia, en fi, 14 mal contats. Però sí, sí, sí que és una cosa que tenim. De la mateixa manera que els únics que parlen dels Països Catalans en guerra és el POU. El mitin parlen dels lligams entre els Països Catalans. També en els Països Catalans o Catalunya-València abstracte? Sí, això ho tindria que, perquè fa molts anys, és que n'hi ha un llibre d'Aimà, que parla, que n'hi ha fotos del mítin de València. Sí, sí. Nina això ho tenia clar, eh? Sí. I són els únics que tenen això. Bueno, perquè no te vaig a dir, la Fall, anem a veure. N'hi ha una cosa complicadíssima, la Madre Pàtria, anem a veure. Lenin té els seus collons de carregar-se Rússia. I se crea la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques. Això, després de la Gran Guerra Pàtria contra els francesos i la Primera Guerra Mundial i tal, això de fer desaparèixer la Madre Pàtria, això n'hi ha que tindre molts collons. I este se lo carrega. Així no hubo mai cap intent de ningú de dir això d'Espanya s'ha acabat, perquè això d'Espanya ferix a molta gent, perquè Rússia, l'imperi rus, era també l'imperi agressor d'Ucrània i d'un montó de països que no eren russos, eren una altra cosa i ahí estaven subyugats. Els anarquistes creen la Federació Anarquista Ibèrica, no espanyola. Te vaig a dir més, quan se crea la FAI, que se crea en València... En València, sí. La Valvarrosa diuen uns, això, i en Saler, vale, molt bé.
li ofereixen, el grup veritablement fort en la fundació de la FAI són els catalans i després els valencians, però això se fa en València. I li ofereixen la secretaria peninsular, que diuen ells, als portuguesos, perquè vegin, els portuguesos, de que això tenia cap problema per evitar que diguin, mira, això és un tema d'absorció de Portugal per els espanyols, sinó que ells tenen els collons de fer la Federació Anarquista Ibèrica. Això d'Espanya se ho passen per els collons. Això, si ho analitzes políticament, això és d'una valentia política de tres països de collons. Ells se la bufava el tema d'Espanya i en fi, però tot això serà a orris. Però és l'únic intent d'una... Quina estructura n'hi ha hagut així que fer això? Ningú, els anarquistes. Sí. Tornant al tema d'esta federació... Bueno, no arriba ni a federació, no? Era una coordinadora de partits. Sí, sí. Tinc aquells papers, vols que els agarri? No me'n recordo. Jo després de l'entrevista sí. Ho mirarem. Val, per fer-ho curt. Coordinadora socialista dels Països Catalans. Per fer-ho curt, simplement s'entenia que dins de l'estat espanyol calia que València, Catalunya... Però això està en els nostres papers, eh? En tots els nostres papers. Mira, hi ha una cosa molt curiosa, jo també ara m'he cridat l'atenció, entonces no. Nosaltres tenim una impremta clandestina i publiquem una mena de llibres en fulls, grapats, que són quadres de formació. I tenim quadres de formació 1, quadres de formació... Ja hi ha analitzant tot el marxisme, la qüestió nacional, la llengua, tot això. T'ho dic perquè en aquell moment, i en els primers anys de la transició, en tots els partits hi havia una secretaria de formació, que era important. Ara han desaparegut. Ara la gent s'apunta al PSOE o a Ciudadanos o a Esquerra de Rússia com canvia de canal en la tele. Mira, estos me gustan. O Lòria i... No. És més, nosaltres, abans, quan no demanàvem entrar al partit, li donàvem els quadres, mira, nosaltres som això. Ahir n'hi havia un esquema, n'hi havia una manera, i fem cursos de marxisme, i fem cursos de dins del partit als militars que s'integraven. El Partit Comunista crec que encara ho fa. El Partit Comunista ho fa encara? Sí. No ho sé. O almenys fa demà que ho feia, i en sí. Cas de compromís són les trobades que fan, però sí, hi ha molta sí. Crítica sobre el nivell. Sí, no, trobades. No, però que, sí. Qui fa formació en els partits? Nosaltres fèiem cursos del marxisme en la clandestinitat, cursos de sexualitat. Me'n recordo, com a llibreter, portàvem la revolució sexual de Louis Hamlet, que era una edició feta en Argentina, perquè així davant d'estar allà d'on hi havia 2.000 xiques. I nosaltres també fèiem la revolució. I aleshores això es cridava molt l'atenció. I d'ahir parlàvem, perquè això va lligat a la ideologia. La manera d'afrontar la sexualitat, la llibertat de les persones, va lligat a això. I se feien cursos sense parar. I aquestes coses, això ha desaparegut. Això no, no. Tu te vas apuntar al PSOE o a no sé, no. T'apuntes ja. Val, com si t'apuntes a València Club de Futbol o al Llevant o a l'Atleti de Madrid o al Barça o al Mar. És una cosa que no n'hi ha més profunditat. I dius, hòstia. De fet, ja n'hi ha gent del València Club de Futbol que voldria que n'hi hagués més formació sobre la història del club i aquestes coses, però sí. Bé, això és un altre tema que no anem a tractar. Sí, però és un altre tema, doncs mira, és un tema interessant. En la transició n'hi havia molta gent d'esquerra que li donava vergonya que l'associaren al València Club de Futbol. El Minyana era el soci del València, jo també soc soci, també soc soci del València Club de Futbol. La gent en un moment li pareixia que li donava vergonya, o sigui, tu, jo no entenc com els valencians que són del Barça. Que són de Madrid menys, però hòstia, jo sóc del València i del Llevant perquè són equips d'ací del meu país. No ser del Barça perquè ho guanya tot, bé, això quin mèrit té o quin sentiment és ixe que negues ahí, pues en aquell moment Manolo Chirol, president de la Diputació, soci del València, te'n podia explicar la tira de gent i a més ho duien molt callat, que en fi, el futbol és molt bonic, el futbol és molt bonic, con la pilota és molt bonica, perquè pareixia que el València és de blaveros i de dreta, bueno, la directiva sí, ara és de xinos. Sí, i aquest sentiment valencianista, per què? Perquè n'hi havia que amagar-lo. Pareixia que estava mal mirat ser d'un equip. Per tancar, diguem, el PSPB, òbviament, tenia un àmbit d'actuació valencià. Era un partit que avui en dia consideraríem nacionalista, encara que, diguem, el seu objectiu era ser un partit interclassista, sobretot en presència forta de treballadors i socialista. El PSPB se declarava marxista. A diferència dels sí. Que venien ja influenciats pel Bonn, que sí, ja havien... Sí. El Partit Socialdemòcrata Alemany crec que és el 59, i el PSOE censurés més.
i el tema dels Països Catalans ja per deixar-ho era abstracte, clar, no? I no hi havia ni voluntat de crear una federació que unir els tres ni cap altra cosa, simplement... Però en els nostres codis de formació està tratat això, eh? Te vaig a dir més. Mira si... Anem a veure. Lluc, n'hi ha una carta famosa que jo ho comento en aquest llibre, de Raventós Aventura, dient-li a veure si pot convèncer a un jove professor que n'hi ha en València, que és Ernest Lluc, perquè s'afilia al PSC, perquè no militava el PSC. No, és que no, segurament estaria en el sol en aquell moment ja, estaria d'amagat. Vale. I Ventura, Lluc entra en el PSC perquè s'afilia al PSPB en 76. I tenim un tratat de Germanor en el PSC, nosaltres en el PSC, que deia que els militants valencians del PSPB que s'anaven a viure o a treballar o a estudiar a Catalunya eren de facto militants del PSC en tots els drets. I els militants catalans del PSC que treballaven bien, no, això, a València eren membres de facto del PSPB. Així n'hi havia diversos, Bernardí, n'hi havia diversos catalans que vinguin a treballar a València i eren militants del PSPB. És a dir, que Lluc entra militar en el PSC no perquè s'afilia al PSC, però és el que diuen els països catalans, sinó perquè s'afilia al PSPB i tenim un tractament de partits germans. Això és un matís important. Això és, diguem, que la relació era estrictament de germanor. De germanor, total de germanor. Tristament vas llegir les memòries de Joan Raventós i en un moment determinat parla de Ventura i l'únic que diu de Ventura és que va conèixer la Ventura en París perquè li presentava no sé qui perquè volia que li presentara a Dionisio Ridruejo. Això li vaig dir un dia a Vicent Soler en un llibre de 400 pàgines, perquè nosaltres tenim una montonera de fotografies de Raventós en València. I dic que tota la relació que diu Raventós, perquè ells tenien una mala consciència de lo de la FPS, la venda que mos feien, que mos veneren, mos utilitzaven en moneda de canvi, damunt sabem que nosaltres no ho anàvem a utilitzar en aquell moment, perquè era tirar pedres. Només faltava en la batalla de València, en plena guerra anticatalanista de tot el FEMER que n'hi havia en València, que nosaltres haurem eixit a denunciar que els catalans mos havien venut al PSOE a canvi del seu encombrament. Que el tema és guapo, eh? El tema és guapo. Només faltava en nosaltres, en això vam ser exquisits, no entrarem mai en aquest tema, però ells sí que tenien molt mala consciència en això. De fet, quan traiem este llibre, nosaltres pujàvem el 11 de setembre a Catalunya a muntar una parada de llibres a través de la Federació d'Entitats Culturals, que pujava al Liceu, Escola Valenciana i el Gremi d'Editors del País Valencià, que nosaltres no havíem anat a l'Associació d'Editors per lo mateix, perquè no era prudent, perquè no sé què... Tot... Vale. Joan Carles Martí, un concejal de Barcelona, la gent jove del PSC, desconeixia que el PSC i el PSPB s'havien declarat partits germans. Havien sentit campanes, però no se coneixien els diputats valencians, que se saludaven en Madrid perquè algú i tal, però que vamos, no tenien cap relació. Quan van descobrir aquestes relacions de germans, fliparen. I Joan Carles Martí me digué que si presentarem, teníem un inconvenient de presentar el llibre personal, i va dir que ningú no hi parlar del tema este. Raimon Obiols, l'home que li portava a la web, era Àngel Castanyer, que crec que ha mort ara fa poc. Àngel Castanyer torna a Tarradellas de l'exili i per la seva disputa en Pujol de Tarradellas, molt acertada, perquè ells s'arrimaren al PSC. I Àngel Castanyer era el que li portava la web a Raimon Obiols. Jo l'Àngel Castanyer parlava molt i tal. I Raimon Obiols, nosaltres diem de presentar-lo a Simbència, el llibre. Raimon Obiols li diu a Àngel Castanyer que me diga, que mos pregunte si acceptaríem que vinguera ella a explicar el tema a València. La seva versió, a banda de la que jo donei, que la donen papers, el perquè de tot allò. Nosaltres diem que cap problema. Vicent Soler, parlant ell, me digué que ell volia estar en aquesta taula també, cap problema. I ja parlem, havíem parlat tant per presentar-lo en Barcelona i en València, en Blanqueries, en el local del PSC. I quan ja estava tot a punt, els arriba tant Barcelona com de València, en Joan Carles Martí, com ara d'ací, que d'això de moment no era el moment oportú per parlar del tema este. I ahí s'acaba. El problema és que mai és el moment oportú. Eixe, sí, ara però tampoc és gens oportú. Tu ho has llegit i tu ho imagines. Sí, però quan ja estava tot, i estic parlant de Raimon Obiols, de Vicent Soler,
Havien quedat en fer, i a més en un terreno d'ells, en blanqueries i allà, i que estigui a la taula qui tenia que estar. En fi, jo així traque els papers, no és que jo m'invente coses, jo dic una cosa i traque el paper, ahí el teniu, que estava en l'arxiu del PSPB. Perquè Raimon Obiols anava a treure les seues memòries i volia saber primer com caia tot això per voler com parlava del tema. No les he llegit perquè pff, és que m'avorrixen. Després de llegir al Joan Raventós, ignorant totalment la FPC, tot és com si això mai haguera passat, estirar en fi. Saps tu sí que arribaràs a militar al PSOE? Sí, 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 jo entri, el meu germà va ser diputat en l'equip de Girona, de Manolo Girona, però té ja aguantí hasta el Congrés de Benicàssim. Menaní, acompanyada del Vinyana, de Paco Soria, una sèrie de gent, que entrem en el PNP, Paco Bulguera jo el conec tota la vida, des de l'època del Rapenat, i ell mos demana que entrem en el PNPB, perquè el PNPB està molt a la dreta, per defensar en l'assemblea del PNPB la fundació de la UPB. Però abans d'això, perquè això n'ha que analitzar-ho punt a punt. Sí. Tu entres al PSOE via Unitat Socialista del País Valencià i ahir te trobes gent que ja estava dins del PSOE i això que eren quatre allà del sombrero, que sí que defensava la qüestió nacional, bàsicament jo soc Lluís Albinyana. Sí. Que, diguem... Sí, Albinyana arriba a passar pel PSPB, però fugazment. Ell entra al PSPB... Això no ho conta ell. Això no ho conta ell. És que igual ell no vol contar o no parlar d'això. Però jo recordo que ell ha entrat a Albinyana, mos informaven tal i qual, però ell, l'aventura, venen al Boralla, ve Felipe i esto, li ofereixen entrar en el PSOE i un càrrec i tal, i ell renuncia. I Albinyana, que fa poc ha entrat, diu, hòstia, és ell el que s'ofereix. I entonces ell és el que fa l'organització del PSOE moderna, sí? Ell se dona compte que ell també té aquesta visió de que el PSOE va ser important i és de més, no? I el que Ventura rechaça ho agarra ell. I sí, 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 està molt espavilat. Jo tinc bona relació amb ell, un tio, en fi. La seva última etapa és la més brillant. És quan ell se vol plantar l'ou, com l'escurredo allà, i no té res a fer perquè ell no pinta i la gent del PSOE és un aparell increïble. Això... Aleshores, així estem parlant del 78, que ell ja és president del Consell. Del Consell de Preautonomia, sí. Irònicament, al PSOE estan entrant ara quadres i militants valencianistes per la desfeta d'aquests partits. Sí. I ocorre que se carreguen a Albinyana. Això sí. per què passa? Perquè Albinyana fos als andalusos. El PSOE havia dit que la via del 151 s'havia acabat i que el 101 no sé què... I els andalusos, estava Escuredo aquell, president, diu que no, que ell volia una autonomia com la catalana, la baja, i forcen els ajuntaments les votacions i tal. I així el País Valencià, Albinyana també insta tots els ajuntaments a fer declaracions per la via del 151 perquè allà desobedís l'ordre del partit i el partit se'l carrega, com a Escuredo també se'l carregaren. No pueden en ese momento, pero después el FENER. El que no se mueve no sale en la foto. Y al mirar se lo carreguen para forzar al partido a demanar la vía del 151 en contra de la designación del partido de que se había acabado eso. Que eso no era para catalanes, vascos y gallegos. Y los andaluzos porque habían votado en un referéndum. Que eso le costó el carrer a Escudero. Y a ellos no arribaren porque a ellos el carreguen antes, ellos el voten. I llavors, quan ocorre això, vosaltres sereneu també en ell? Sí, molt poc, sí. Mira, però això és una cosa complicada. L'aixeda nostra del PSOE, l'entrada en el PSOE entra pràcticament tot, molt tant per part nostra com per part dels altres. Perquè el PSOE, quan entrem en el PSOE, jo quan vam anar del PSOE, me quedé de conselleria. I, hòstia, Arnal, un tio en la teva historial i tal, igual, però si anem a tindre més càrrecs d'ací dos mesos que militars tenim, i em frenen de tot. I, és que jo no estava en això per ser alcalde i diputat, m'ho creia. D'ací dos mesos en governador civil del PSOE, si eren els treballadors al carrer, jo sufraré hòsties igual. No m'interessa a mi. Jo venia d'un entorn llibertari i la política no, en l'aspecte professional no m'interessava. Així n'hi ha molta gent, moltíssima gent, que se deixa la tenda, se deixa el banc, se deixa això per ser alcalde, per ser diputat. I, en el meu germà tinc una discussió, parlarem d'això, perquè el meu germà va ser diputat i a mi també m'oferien, i mira, els dos no podem dedicar-nos a això.
patint d'independència ideològica, has de tenir independència econòmica. Si no tenim independència econòmica, estem perduts. De fet, el meu germà, nosaltres anem fornes, se queda al forn, jo havia mort a la llibreria i vivia a la llibreria. El meu germà ser el forn, i el perguerem, el perguer el forn, és a dir, a la política, perquè després, una vegada t'han atrapat, si no pegues la cabotalla no vas a la llista. Així, una vegada t'han donat un càrrec, a partir d'allí te demanen la lealtat inquebrantable, com els franquistes. I si tu després no entres en els components que es marquen i te diuen per ací, per allà, ara digueu 32, ja no vas a l'altra llista i quan ja te tenen la guerra professionalment ja l'has cagat. I jo conec un munt de gent que a última hora l'obsessió era continuar en les llistes, perquè si no eres alcalde, no estàs alliberat, o no eres consellera alliberat, o no eres diputat, o no eres assessor, o no sé què, entonces ara de què vius? Pues gent que tenia una tenda de electrodomèstics, gent que tenia un forn, gent que tenia un bar, gent que treballava, en fi. I atraparen un munt de gent que després estaven atrapats i cada vegada hi havia menys càrrecs, perquè el partit anava en marxa enrere com els carrancs i això, la batalla ahí ja era la supervivència. Però en fi, això no ho vas viure perquè ja me l'havia pirat. I no... era un tema complicat. I llavors és que se n'isquereu, Monteu... Jo, nosaltres, sí, te vull dir, és que se n'isquim, som molt menys de que... Perquè la gent cada vegada som molt menys. I nosaltres n'isquim, doncs així en l'Horta se n'isquim 7 o 8, doncs Rafa López, en Rocafort, jo, el Fontestat en la Creu, crec, no me'n recordo. Se n'isquim uns pocs, anem a la Mitjana i entrem en el PNPB perquè a recolzar la Burguera per poder que el PNPB entre en la creació de la UPB, que ahí estan els socialistes, no sé com se diuen estos, que estava també en Vicent Álvarez, crec, socialistes independents, no, ahí estava el Pere Machor i estos, agrupament socialista, o agrupament d'Esquerra, exacte, ahí és quan se crea la UPB. I del PSOE entren molt poqueta de gent, que venim del PSOE molt poqueta gent, perquè la gent s'ha acomodat ahir. Anar-te'n una altra vegada a zero, la gent que ja és alcalde, diputat, no sé què, dir, no, ara tornem a la batalla, a la trinxera de la revolució. Això ahir no... N'hi ha gent que se'n va a casa, diu, a fer la mà. No vol continuar, però tampoc vol... En el PSOE, però tampoc vol ficar-se en fregats d'estos. I això és, i ahir és quan voten la UPB. I del naixement de la UPB, tens alguna anècdota? No, home, en la UPB vaig estar molt a gust al principi, però ve un moment, la UPB ha tingut un llarg caminari complicat. Vingué un moment que, així en l'Horta, clar, electoralment, és un partit que té una estructures locals dignes, però no té representació parlamentària i tal, i això és costós. Però a mi això me la bufava. Però en un moment determinat, Pere Major, estos perden el nord, a mi, igual és, era l'acertat, i s'adonen compte de que així el nord a nord, en un moment determinat, la UPB, han convertit el PSOE en el nostre enemic, no. PSOE no és el meu partit, però PSOE tampoc és el meu enemic. El meu enemic és la dreta, és el PP i deixeu estar de tonteries. Hi ha un moment que entren en el tema de que per el PSOE, per el PSOE. I així en l'Horta Nord arriba un moment que l'UPB dona suport per activa o per passiva en tres pobles al PP, que són Meliana, Museros i Bonrepòs. I nosaltres quedem flipats, per activa o per passiva, per abstenció, però deixem que mani el PP. I nosaltres, així en el poble, que és un dels col·lectius més antics de l'UPB, ens reunim i dissolem el col·lectiu. No és que se n'anem, és que dissolvem nosaltres, dissolvem el col·lectiu. I vingué Pere Major fet un bou a dir que estaven locos, que havien fet per dissolver el col·lectiu. No entenem com podem estar. Mon pare s'alçaria en la tomba i me correria a gorraes. Toni Moya, sa mare, li digué, què t'has fet de dretes, Toni? Va ser en la llista de tots els beatos del poble. En fi, nosaltres n'hi ha una sèrie de gent que aquestes coses mos venien de cul. I diu, que esteu locos, és que només mireu on fem pactes en el PP, on fem pactes en Esquerra Unida del PSOE, ahir no ho mireu. Dic, home, nosaltres som curtets, però hasta ahí arribem. Que fem pactes en el PSOE i en el PC, hasta ahí arribem,
però si no tenim clar qui és l'enemic i també fem pactes en el PP, ahir no arriba, em vaig a casa i continuo. Jo tenia la meva batalla de l'editorial, la meva batalla cultural, la batalla de sempre, de tota la vida, que des del món de la cultura se poden fer moltes coses. I des del món llibertari, a partir d'ahir, en fi, al llarg de tota la història, jo tinc diverses aproximacions al món llibertari, el que passa que era un desastre. La CNT de Malacarí, nosaltres estiguem en Carreixet actuant en el Parc Güell, en les famoses jornades, aquelles famoses de l'Ajo Blanco, de 150.000 persones. Però allò acaba com el Vall de Torrent, en fi, con, tota la... i així en Blanqueries s'acabaren a cairades i a tirs. La CNT sempre ha sigut una història de decisions, de desmuntatges. Tots els nostres, sempre que m'he apropat ahir, m'han anat escaldat, espantat. I ja, en aquest moment ja pues ja s'ha fet l'últim trencament de la CNT i la CGT ha començat a funcionar i ahir sí que va veure que, hòstia, ja n'hi ha una organització llibertària que és sèria, que funciona, que atén, que té afiliats, que no és qüestió només de treure la bandera al carrer i quatre crits, sinó que comença a funcionar. I en això hi ha la batalla, ajudar al moviment llibertari en el que poguera i en el món cultural i a continuar. I col·labore, això sempre ho he fet, i això ho saben ells, sempre he col·laborat en qualsevol cosa del PSOE, del Compromís, del PC, de qui fora, sempre que de Podemos, sempre no he dubtat mai en col·laborar en tot el que és l'esquerra en aquest país. Aixina, com també fer un poc de resum també d'este desencant, en la transició negre molts desencants, diguem que este últim desencant més de, entenc que és la dècada dels 2000, el meu blog i Pere Major, diguem que arriba un moment en el que tu veus a lo millor que a nivell individual pots estar més a gust o pots fer més que estant en una organització. Sí, i ara ja faig que me passa una cosa. I és que jo tinc una relació amb el PSOE, a nivell personal. La gent me respecta. Al final en la vida diuen, este està loco, però este... jo vaig de cara, a mi me veu vindre tot el món. Tinc una relació amb el PSOE, tinc una relació amb Esquerra Unida, tinc una relació en Compromís, és estar militant d'ahir, tinc una relació amb Podemos. Tinc una relació. A aquestes altures de la vida, si jo m'afilia ara a Compromís o això, els de més ja no te miren igual. És a dir, vosaltres estem fent ara documentals. Això, en Alacant, per exemple, el tema de la memòria històrica té dos branques. Sant Andreu i la gent, diguem-ne, nacionalista, per una banda, i Paco Moreno i els comunistes, per una altra. Dos branques, pràcticament, que no hi ha manera... És molt difícil, i ahir tens que fer equilibris per a dir... si te veuen a l'altre, te veuen ja com un enemic. Això és una cosa molt fotuda. I així en la memòria en València el mateix. Així és l'únic que han tingut sensibilitat per això. Ha sigut els comunistes, n'hi ha que reconèixer-ho. Nosaltres hem fet un documental, El fill del silenci, Rosa Pérez, de puta mare. És el millor documental, que més tècnicament el millor lograt, perquè el que més pressupost hem tingut. En hem fet un altre, el camp de Porta Celi, en la consellera de Justícia, Gabriela. Gabriela Bravo. Sí. I hem d'anar sempre en cuidado perquè, perquè en quan es marres un poc la gent ja té mira de cantó. En Compromís no tinc un problema perquè és el tema de la memòria dels has barat moltíssim. Jo crec que s'han equivocat, s'equivoquen. Però és un tema que han passat olímpicament. L'únic que han tingut consciència han sigut els comunistes molt de la seva memòria, ojo, molt de la seva memòria. El PSOE menys perquè un tema compromès, el PSOE ha navegat. I el món anarquista, en fi, pues, fan el que poden. Fan el que poden, sí, sí, clar, ahir no n'hi ha manera. Són els que tenen potser sí, més història reivindicada. Exacte, sí, n'hi ha mites així que hi cal tombar. Els partits que pateixen la repressió en l'estat espanyol, els comunistes han ficat moltes banderes en això, molt bé, moltes medalles, inclús el PSOE i tal, no. Així els partits que pateixen la repressió és Esquerra Republicana i els anarquistes. No per res, és que són els que més n'hi ha. Tu mires les llistes dels afusellats en els pobles i destacats a la presó i el 90% són anarquistes i d'Esquerra Republicana. Perquè comunistes n'hi havia molt pocs i socialistes també. I a més són la gent que tenia més lligams. Era, en fi, però el gran llistat del franquisme són els anarquistes. I qui s'ha recordat de les víctimes anarquistes? I qui s'ha recordat de les víctimes d'Esquerra Republicana?
Si pareix que tota la repressió se va centrar en el PC, home, clar que és el que més s'ha treballat, és el que més s'ha treballat, però... I en fi, ahí estem. I el naixement este del llibre de Nosaltres, exvalencians, ja sí. fa 15 anys d'això... Sí, això també és divertit. Clar, ahir coincideixen moltes coses, no? Coincideix sí. i amb fosca consciència del PSPB-PSOE, coincideix sí. el procés del bloc sí. que estàveu criticant... Ahir n'hi ha una cosa. Això és el Mundo en Barcelona, la Fira de los Libros. I no em recordo com li diuen el que produïs tot això, era un tio de l'executiva de Unió Democràtica de Catalunya, el director editorial d'això. I això ells pensaven que era un llibre contra el PSOE i contra el PSC. I això és l'interès d'ells. No és un llibre contra el PSC. I així en València era d'alguna manera... N'hi ha una sèrie de gent d'ahir que li passa comptes al Liceu. No és el meu cas tampoc, perquè Rosa s'enfadava amb mi i em diu, és que aquest llibre que ho fa, dic, mira Rosa, jo no m'enomeno en el llibre una vegada al Liceu i és per dir que m'ho concentrava una entrevista amb el JJ per la Fundació per dir, no torna a nomenar el Liceu. Ahir n'hi ha gent que està mamant del Liceu tota la vida i ahir se posen a... És un tema que m'avorrís i no he pogut entrar. Fa dos o tres anys tinguin l'oportunitat, volien refer-lo. I jo vaig dir, ahir n'hi ha coses... Sí. El treball que veritablement interessava era d'altre, era el meu, per tot el tema català que tenim, bueno, però així comença a lligar a caps, però les disputes del Liceu i companyia d'ací, gent que li tira, gent que està mamant d'allí tota la vida i tal, això no interessa a ningú. I jo vaig proposar de refer-lo, però canviant també, pues, convidar a JJ, convidar a Pitar, convidar a gent que visqui tots aquests processos, perquè... fer-ho d'una manera més política, perquè l'únic que parla en sèrie de política sóc jo. Els demés se dediquen a fer mascletades. I si el llibre tenia possibilitats, honestament, pensa que tenia possibilitat de reedició era per tot el fandango que era a Catalunya i perquè interessava molt les coses que jo conté ahir. Això explica moltes coses. Qui mai s'han explicat? Avui encara no s'han explicat. Llibre esgotadíssim, per cert. Eh? Llibre este esgotadíssim, el de Nosaltres, exvalencians. Sí, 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 sí. A les biblioteques encara es troba. Sí, sí. Jo ne tinc dos o tres, ne tinc un altre subratllat i... Sí, això igual algun dia se torna a editar. Possiblement jo pugui reeditar el meu treball, ampliant-lo, perquè jo tinc molta més documentació de la que... Jo podia haver fet això més llarg. Tampoc tenia ningú interès perquè jo vull editar la segona part de la meva solcida, que algun dia l'acabaré, i ahir sí que contaré tot el procés. Que no hem parlat de llibres, no hem parlat de la solcida, però tampoc hem parlat del Puta Misèria. Sí, bueno, acaba... sí. Jo no he vist la pel·lícula, però el llibre sí que el recordo molt, m'agrada molt. La pel·lícula, un exitón. Estigué dos mesos en Catalunya, en València, en l'Eslava, que era un cine de mil no sé quantes localitats, no era sales d'ara de 30. Llavors era un esclafit. Un esclafit, sí. No estava mal la pel·lícula, tingué molt... no estava... la pel·lícula tampoc tenia moltes més... no tenia possibilitat ni tenia més ambicions. Una era pel·lícula espanyola... divertida, de... sí. Sí, és una pel·lícula divertida, sí. I ja el llibre va ser un exitón impressionant. El llibre, jo tinc allà 8 o 9 o 10 edicions diferents de... Això ho he editat fins al Círculo de Lectores i és un llibre que no se recomana en instituts. Quan tenim una novel·la per editar, jo li l'oferís a 3 i 4, a 62, a Cangur, a la Magrana, a tots. I bueno, la refusen. I el Xavi diu, home, si te fa il·lusió, diu, és que este, el llenguatge és molt escabrós. I la gent volia molt novel·letes de 200 pàgines que se puguen recomanar en instituts, i això per el llenguatge, per la temàtica de ETA, no sé què, bueno, no sé, la ETA en València, no sé què, era... I no, mira, si t'interessa l'edició, no. I no me dona vergonya dir-ho. El meu coautor i jo, el Joan Dolce i jo, ficarem 150.000 pendents cada un i se l'editarem vosaltres. Què passa? Farem dues edicions. Després vosaltres compra Columna, Magrana, la Magrana. I això farem 4 o 5 edicions. Després el compra Timon Mas pel castellà, el compra Documió pel gallec, el compra Círculo de Lectores. Això pot haver venut 30 o 40 mil, un animalà. L'última venda és el Mundo, que mos el compra que els regalaren en Companyia del Mundo en això de 50 autores valencianos d'Ausias Marca Nuestros Días, i el regalaven en el Mundo. Tinc també dos o tres llibres de... perquè això el que sobra ho destruïssin. Jo vaig dir que els haverà comprat perquè no en tenia.
300 quatre llibres diuen que no, perquè em donaven 20 que me tocaven per això, però que això anava tot a destrucció perquè formava part de la... Vale. Un èxit. I el que passa que no he tingut mai massa temps per escriure i el meu dos continua fent noveletes. Farem amb la Quan Cessa, el que és el món editorial, que és molt la Quan Cessa. El Puta Misèria és una novel·la molt meua, la trama és meua. Se veu en els detallets. Sí, este és més fi que jo escrivint. Ella està de menor, però el Puta Misèria és una novel·la molt meua. La segona, la Quan Cessa, està molt millor construïda. Ahí estic jo de menor, ja sé. T'ho dic perquè igual que en la primera no me la refusaré tots quan tenim a punt la Quan Cessa per editar, me la vol comprar Columna, mos la vol comprar Magrana, mos la vol comprar 62, mos la vol comprar Dimas. No l'havien llegit, perquè veig que aquí bon vivim. Hòstia, la novel·la pot ser una puta merda. Com collons sense llegir-la? Té llances a comprar-la. Sí, pues perquè si del Puta Misèria se n'havien venut 30.000, pues a l'any, per roi que fora l'altre, li tiren 5.000 i les venen. Això funciona així, és una cosa que em dóna caguera pensar-ho. I jo no tinc massa temps i ja jo en la sortida estigui 20 anys liat, moria mon pare i jo era la manera de continuar parlant amb mon pare, era la sortida de fer mi, que ningú pensava quan fent la presentació en València de la sortida en la universitat, me'l presenta JJ, amics tota la vida, està sentat al meu costat i estem allí, allò a parir de gent i diu, quan me donen esta novel·la que té 600 pàgines per molt valor, l'únic que s'ha atrevit en este país s'havia atrevit en aquest moment a fer una novel·la de pàgines sóc jo. I ningú me veia a mi en aquest treball. Jo sóc un activista, carreixer, la música, Puta Misèria, pipam, paraetes, bronques, política i tal. Ningú me veu sentat en una pedra 20 anys elaborant-me un treball tan consistent com la sortida. I JJ diu, el llibre diu, això és de Rafael Nadal i tal. I va posar el llibre i diu, Això no pot haver-ho escrit, Rafa. Va posar la grosella i diu, això no, Rafa, que aquí ens ha dit. Diu, hòstia, vaig a veure si el llibre em posa així. Hòstia, això ho escrit, Rafa. És que jo m'inicié de periodista en ell. M'he donat tres fulles, les tinc guardades per un puesto mateix. El meu màster de periodisme, quan tot el que diu, quan el diari de València diu, tira, jo era el corresponsal de també no sé què, pim-pam. Llista això, tot el que tu necessites saber de periodisme. Vale, això és el meu màster de periodisme. I ell digui això, diu, hòstia, Pablo, això és impossible, ho has de fer, Rafa. I diu, me posa així, hòstia, això ho ha escrit Rafa, clar. I no me feia ningú sentat en una pedra 20 anys elaborant-me un treball. Hòstia, és el treball de la meva vida. Acaben el 56 i ara tindré 400 pàgines escrites. Ara, si un dia tinc tranquil·litat i vaig del 56 a la mort de Franco o les primeres eleccions. I tot això que hem vingut parlant i tal, ho he plasmat per escrit i en tota la paperassa que tinc. Te veig amb moltes ganes de contar això. Eh? Te veig amb moltes ganes sí, de contar. Sí, sí, sí. A més, ara és que he passat dos anys molt fotut de salut i dic, me'n vaig a fer la mà i això se queda penjat. Però no, és una de les coses que m'aventen. Ara és que tenia una cosa a acabar sobre la FAI, la Fundació de la FAI a València, que la tinc a acabar. Me falta sentar-me tres dies, tot el dia, i li queda la butxarola per la fira. Ho tinc dos anys fet, això, perquè és un tema guapo. Això també hi ha una gent que se sorprendrà. Però, en fi, de com se monta tot el tiberi i tot això. Tinc els estatuts de la FAI, que això... Tenia uns estatuts que se publicaran així l'any 37, això no se troba. Perquè al principi no volien mai ni legalitzar-se, ni estatuts, ni polles, però al final se legalitzaren i feren uns estatuts, i els tinc. I el que comentaves abans també de JJ i tal, clar, tu sabeu, el Diari de València en l'època de JJ, sí. Això ho pagava Maldonado, suposa, no? No, això repreia en diners, jo tinc encara les accions per ell, això repreia un munt de pasta. I després del Noticias al Día. Que també és JJ. Sí, sí, i això s'ho carrega el PSOE. Això s'ho carrega el PSOE, perquè diuen que això va contra el PSOE i que, en fi, és una locura de país este. Sí, abans havíem, en fi, el 2i2 també és un projecte en què estem molt involucrats en aquell moment. I el València Semanal ja no, ja és una cosa més del PSOE. Però el 2i2 és una cosa de l'MC, del PSPB, de l'esquerra d'ací del país.
Jo, en tots els projectes ruïnosos d'este país este ficat. El periòdic de l'Horta, en fi, tot això, i tenim per parlar de coses, l'última escena que el tragué Beltrán, quan maten a Roseta, havíem estat 3 dies amb el sopar, des d'aquí a punt de treure el medi en valencià, i si tu ara la coneixes. Des de la nova arribada al món de la presa clandestina, després a la presa legal, tota la vida he tingut un poc la sensació de dir com collos he fet tants esforços per no collar-ne cap, i a més en castellà. Pues, fer l'esforç el mateix i en valencià, sí, si no és, però per almenys ja no és en castellà. I això, l'esforç ixe de fer un diari que fos en valencià i tal, està la història ixa de Broseta, era? Sí, anem a veure. Això, estem un parell d'anys, nosaltres creem el periòdic de l'Horta. Estem intentant fer un diari en valencià, intentant, està Toni Mollà, estic jo, està Jesús Sánchez Carrascosa. Jesús Sánchez Carrascosa vivia en el poble, li van presentar jo a JJ. Ell estava estudiant farmàcia, la seva família té diverses farmàcies. I ell volia ser periodista. Estudia farmàcia perquè són pare i són diversos germans i tenen diverses farmàcies de Cartagena. Però la seva dèria era ser periodista. De fet, Carrascosa està en el nostre cercle i dona el seu suport a la candidatura de l'UPB en Tavernes Blanques. I ell vol ser periodista i entra amb nosaltres, entonces, a fer una revista de la Universitat de Cultura que es deia Papers. Jo hi feia algo de crítica literària i ahí estava Rafa Marí, que era molt amic, en fi. I ahí està Carrascosa, ahí està Dolç, ahí... Vale. I nosaltres volem fer un diari en valencià. I això venim parlant-ho i comencem, Toni Mollà, Carrascosa i jo, a estudiar les possibilitats. Les úniques possibilitats de fer un diari en valencià és que el diari tinguera un mínim de 2.000 subscriptors. I això ho tenia que eixir de conselleria, és a dir, subscriure a totes les escoles del país. I no volíem diners, sinó volíem entregar un producte en 2.000 subscriptors. I això és un pacte llargament traçat, això són 2 anys de faena, que al final aconseguim reunir en una taula a Eliseu, a Mario Fabregat, a Tarancón, a Leopoldo Ortiz, jo tinc el llistat, el tinc per allà, a Ramon Lapiedra, a Carrascosa, Toni Mollà i jo, a Amadeu Fabregat, Broseta, Manuel Broseta, Rafa Niñoles, bueno, això és una cosa que a Doble Trans trau una notícia en el país, que és l'última cena. Ja ho teníem tot quallat, Broseta pensava que anava a ser el pròxim president de la Generalitat i això no li venia mal. En les províncies ho havíem parlat, perquè el diari l'anàvem a imprimir a les províncies, una manera tenint-los tranquils era donar-los feina. Nosaltres no teníem rotativa. I aquest diari, l'única possibilitat era rodar-lo, imprimir-lo en les províncies. Era un diari en valencià, això s'havia pagat Tarancón, el president de la Diputació, estava tot el món involucrat. I era un diari independent que no tenia que entrar en massa disquisicions polítiques, era un diari en valencià, vale. I el drama és que als 3 dies del sopar, i si famós, que els ficaran... Bueno, i si sopar, pactarem no fotos, mai s'ha fet el sopar, és a dir, si això no s'arriba a un acord definitiu, pues mai s'ha fet este sopar, mai s'han reunit tota aquesta gent i mai tal. Jo dic que l'esquema del sopar negociarem fins quan se sentava cada un a la taula. I això se ho farem en un... Ahí, en el carrer... Tu ves per vora el riu, passes la Casa de la Caritat, a mà dreta, ara ha canviat de nom, és un restaurant que en castellà, només entrar en aquest carrer que va parar al carrer Turia, i no me'n recordo, si Toni Mollà te ho diria com se dia. I és una nit que jugava el València contra el Barça, a 5 més tall. És a dir, que era una nit molt discreta perquè era, en fi. I res, i ja ho teníem tot quallat. El diari estava pràcticament, el pacte estava fet, l'únic que necessitava era 2.000 subscripcions, que això ho feia sempre a Siscar, Consell de Cultura, comprava 2.000 exemplars diaris per repartir per repartir en ajuntaments, instituts, universitats, vale. Que era...
I això se'm va trobar a fer la mà perquè tres dies després ETA mata a Broseta. Que les coses s'ha quedat molt fotut per, pensant si algú tenia que haver tingut que veure lo del diari en això, que era una cosa que no havia sigut mai empresa. I és que empresa a partir de la mort de Broseta quan Teodor Beltrán conta l'última cena, perquè el tema se'm va fer la mà. Dos anys de faena, parlant amb uns i altres i veient com i de quina manera. I ho tinguérem ahir, El diari tenia ja nom? El diari tenia nom, pot ser. Quedaven una sèrie de flecos, el model lingüístic, el de l'acadèmia, és a dir, un model híbrid. Ja està, un diari que no se clavaran els líos per a... Exacte, el seu objectiu era la normalització lingüística. I serà l'ús social del valencià, una llengua que no té un diari en la seu propi. Els diaris són els notaris de l'actualitat, ho diu la ràdio, ho diu la tele i tal, però tu t'ho acabes de creure quan ho veus imprès en un diari, però almenys la meva generació, jo no sé ara, és fan de notari de l'actualitat. Avui dia els diaris estan tots fets pols, estan tots arruïnats, és un desastre, no sé fins a quin punt. Però això en aquest moment haurà sigut importantíssim. També per lo que suposava de pacte i de tranquil·litat lingüística entre tots. Entre el PSOE, el PP, això, totes les persones que n'hi havia allí. Això era una cosa... Ahí estaven tots, ningú volia quedar-se fora. Eliseu també estava en el sopar, sentat al costat d'Amadeu. Eren les veus més incordials de la nit valencianets, sí. Estava Ribes Pla, president del grup mediterrani de Castelló. Tinc l'esquema del diari com se sentarem i com... I en tots havien parlat i tots es coneixien el tema i com s'havia de fer. Això estava pactat. I això estava... es fa simplement perquè una persona desapareix. Clar, en Broseta és una persona importantíssima. Estem parlant d'una persona que possiblement mesos després haurà sigut president de la Generalitat, que és quan perd la Generalitat del PSOE. I entra Zaplana. I Carrascosa té via lliure per fer-ho. Sí, sí, però ja no s'interessa aquest tema. Broseta seria el que seria, però un home de cultura. Això no era la mare de Déu, però no era un salvatge tampoc. N'hi ha una cosa curiosa. El primer que li guanya unes eleccions a la Lerma és Leopoldo Ortiz. Trau més boig el PP que el PSOE en València. I fins a aquest moment Leopoldo és bo. En el moment viu en què tenen possibilitats de guanyar ja no és bo. Entonces, quan Zaplana s'ha dit, si haurà tingut que pegar-se la sabata, no haurà anat Zaplana. O sigui, Leopoldo és l'home del túnel del PP. Després, quan veuen que n'hi ha possibilitats de guanyar, ja l'arrancona. Ell està, entonces, d'eurodiputat en Brussel·les. I és quan ja se presenta a Zaplana i guanyen. En les lliçons dels cinc companyies. És que, clar, tu estàs contant coses que ningú ens conta. Toni Moll ha vingut dos voltes a este programa i no ens ha contat mai lo del diari. No sé si... Ara hauria de repassar a veure si ens ho deixa caure, però no... Sí, ell... fa temps me demanar lo que tinc, els papers que tenim del diari, que ho tinc jo. I jo sóc llibertari, però jo ho guardo tot. L'arxiu del PSPB el tenia pràcticament tot. Quan cauen els 10 de l'Aquas, Maroto Vim m'avisa, diu, hem tingut una caiguda importantíssima i tal, perquè nosaltres imprimim el voratge, ho amagàvem així, o en el forn. Dixa nit, me passi la nit, Ventura, dir-li a Rafa que se desfassa de lo que no sigui imprescindible, perquè no sabem... Ahí cau Lluc, cau JJ, cau Vicent Soler, és que ahir mos ha caigut mig partit, mig executiva, i no sabem lo que passa. I aquesta nit vam caure el pa, nosaltres la meitat del pa estava cuit en pamflets i en documentació, doncs igual cremarem en una nit 1.000 quilos de paper en un forn. Teníem un forn que feien palla i el company a la pistola cremava. Perquè t'ho dia per... n'hi ha coses que la història és llarga. Toni m'he comentat el darrere que volia vindre a veure tots els papers i tot el que tenia de lo de l'última cena. Això ho trobaràs en la biblioteca del país. No, jo t'ho passaré, t'ho puc passar. El que escriu, perquè l'Emate també trau l'idiota del Ferran Melda. Diu la Bocina, com elles no sé què, i se junten. I no.
en el vaig mentre que uns comentaris d'això, perquè m'ho trobo encontrar amb Adolf Fedia, de no, però és que este no era fiable. És un dels que dels grans enemics del diari, perquè ell parla en l'herba i li diu que això és un projecte contra el PSOE. Bueno, nosaltres també tenim una notícia de cudes que crec que l'actual president, que també havia dit a l'herba que això a la llarga era un projecte contra el PSOE, i Ferran Torrent també. És a dir, n'hi ha una sèrie de gent. El tema era conegut en cercles concrets, perquè clar, és un tema que no se pot ocultar. I hi havia gent que pensava que això era un projecte contra el PSOE. Això era un projecte a favor de la llengua, no era un projecte contra ningú. Que això políticament li anarà bé al PP, li anarà mal al PSOE, pues això, aquestes coses, això se veu després. Aparentment, per què? Perquè el PSOE anava a perdre la Generalitat? No ho sé. El tema és que la va perdre. La va perdre, sí. Rafa, jo estaria 4 hores més xerrant sí, de tu. Sí, ja ho sé. Segurament t'ho repetirem, però sí, en algun moment hem de deixar aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies per la teva amabilitat. Sí.